Doncs molt bon dia, benvinguts i benvingudes en aquesta jornada, tant els que esteu de manera presencial com els que seguiu telemàticament. Crec que ha estat un èxit i un encert de més de 200 persones inscrites en aquesta jornada que organitzem conjuntament amb l'Agència Catalana de Residus. Aquí tenim el seu director, l'Isaac Pereira, no? I res, només dir-vos, com a vicepresident de l'Associació Catalana de Municipis, unes breus paraules i donar pas amb l'Isaac Paraire per donar aquesta obertura d'aquesta jornada, que considerem que és molt important. Arriba un moment clau en què els ajuntaments estem amb tot el debat sobre la gestió de residus i sobretot també les taxes, no? Les taxes que haurem d'aplicar l'any que ve, no? Llavors aquesta jornada crec que serà molt útil per definir els models de gestió de residus, la taxa, el que s'anomena taxa justa, també, i tot el que té a veure amb el pacte per la moda circular, no? Evidentment tenim una llei aprovada el 2022, la llei de residus, que ens comporta també unes obligacions als ajuntaments que haurem d'afrontar en els propers mesos i, per tant, tot el tema del residu tèxtil, que és un tema complex en el qual doncs, tindrem aquestes obligacions que haurem crec que amb aquest pacte de la moda circular doncs, pot ser una millora important a part de la gestió del propi residu tèxtil, no? Però sobretot també amb la gestió dels residus i que suposo més endavant doncs, haurem d'anar perfilant i debatent el model de taxa, que és el que en aquests moments, jo diria que en aquests moments és el principal mal de cap que tenen els ajuntaments doncs, a finals d'octubre, que haurem d'aprovar les ordenances fiscals, no? I per tant el tema de la taxa de residus també serà que avui abordarem d'una manera parcial, però que més endavant segurament també amb l'Agència Catalana de Residus i l'Associació Catalana de Municipis doncs, organitzarem una jornada per entrar en profunditat amb el tema de la taxa de residus que haurem d'aplicar a partir de l'any que ve. Crec que és un encert haver fet aquesta jornada. Tot portem molt de temps treballant també amb l'Agència Catalana de Residus, des de l'Associació Catalana de Municipis, i avui podrem també disposar de diferents experiències que ens aportin doncs, el seu valor afegit a com hem d'anar gestionant el residu tèxtil, el pacte per la moda circular i també els models de gestió de residus que hem començat a aplicar però que haurem d'accelerar per les obligacions i tots els reptes que tenim, el repte ecològic que tenim pels propers anys. Doncs, Isaac, endavant. Gràcies, gràcies Jaume, gràcies a tothom per ser aquí i per seguir-ho, i gràcies també a totes les persones que formareu part de les diferents taules rodones d'aquest matí. Bàsicament, des de l'Agència de Residus de Catalunya, des de la Generalitat de Catalunya, avui s'ajunten tres grans elements que són claus per la tasca que estem intentant desenvolupar, que estem desenvolupant, i és el model de recollides o la gestió de residus al país, i els residus tèxtils. En aquest cas, concretament, parlarem del pacte per la moda circular, que és el paraigües que ens ajuda a desenvolupar tots els reptes que tenim en l'àmbit del tèxtil. Després també entrarem directament a què és el pacte per la moda, a fons i a parlar-ne. En un moment, i la tercera qüestió és fer-ho al costat del municipalisme. Nosaltres parlem de repartiment de responsabilitats. No tot és cosa de la ciutadania, perquè al final ja la gent ens diu: ja em torneu a demanar una cosa, ho hem de sempre carregar sobre la ciutadania, que seguirem fent-ho, eh? Hem de seguir conscienciant, necessitem que la ciutadania tingui totes les eines i la informació per fer una millor gestió dels residus, sobretot no generant-los, per tant, política de prevenció. Però amb la ciutadania hi prou, o sigui, no n'hi ha prou, no? I torno a dir, prou de carregar sobre la ciutadania, perquè hi ha també la part del món de la indústria, la producció, la distribució, en parlant de tèxtil també és molt, molt clau, formen part també del Pacte per la Moda Circular, i per últim la part pública, els ens públics, i en l'àmbit dels ens públics és important la Generalitat, tots els ens, però també i sobretot els que estan més propers a la ciutadania, els ajuntaments, els ens locals i els supramunicipals. I, per tant, des de l'Agència de Residus estem al costat d'aquests ens locals que han de fer coses, tenen unes obligacions, però sobretot també que volen fer coses. I, per sort, Catalunya, com sempre, ens podem comparar amb els que ho fan millor o pitjor, però Catalunya
és un país emprenedor i que, malgrat no assoleixi els objectius de reciclatge i que tingui molts reptes també en l'àmbit del tèxtil, només recollim l'11-12% del residu tèxtil de forma selectiva, per tant, anem molt enrere, doncs tenim una xarxa i tenim molts municipis que ho fan bé, tenim molts municipis que tenen projectes, tenim molts municipis que tenen aquest com a un repte principal i, per tant, estar al costat de l'Associació Catalana de Municipis per poder ajudar en aquests municipis, donar-los eines, al final és la nostra responsabilitat, la nostra obligació, però també passió, no? I tiro una mica per casa. Jo que vinc del món local també, doncs m'agrada especialment poder participar en jornades com aquesta i en iniciatives al costat de les entitats municipalistes, en concret de l'Associació Catalana de Municipis. I no només avui, sinó que tenim un pilot de reptes, deixeu-me dir-ho aquí, no només en l'àmbit del residu tèxtil, no només en l'àmbit de la recollida selectiva, sinó en molts altres i que nosaltres volem, de fet, necessitem estar col·laborant constantment l'ACM i l'Agència de Residus de Catalunya. Avui, doncs, el que veurem és un posicionament marc, no? També explicació de part nostra de reptes, d'oportunitats, però també veurem casos pràctics, també veurem taules en què hi haurà molta, molta interacció i, per tant, que serà segur molt, molt, molt profitós. En un moment, com deia, d'emergència climàtica, i a vegades ens diuen què podem fer per l'emergència climàtica, per la mitigació del canvi climàtic, doncs també en l'àmbit dels residus, o sobretot, no? Perquè afecta a tot hora, a tot arreu, i per tant nosaltres ho podem fer. Tenim models de recollida selectiva d'alta eficiència, tenim resultats, tenim coneixement, tenim exemples. També és veritat que Catalunya necessita, i estem a pocs dies de fer públiques les dades del 2023 de recollida selectiva, Catalunya necessita que les ciutats grans s'hi posin. Que, un altre cop, n'hi ha moltes que ja ho estan fent, diverses, que tenen projectes, que tenen ganes, que tenen equips de govern empoderats en fer-ho, però ens cal encara una mica més. I, per tant, si podem sumar esforços i sinergies en aquest sentit, doncs aquí ens hi trobarem. I ja està, moltíssimes gràcies de nou a tot l'equip i d'entrada també als equips de l'ACM i de l'Agència de Residus, no només per avui, sinó per haver arribat fins avui, que això ja també sempre és una feina, doncs, que hem de seguir fent. I, per tant, i també agrair tota la gent que avui participarà i a les que esteu connectats. Ja està. Gràcies. Doncs molt bona jornada. Senyor Jaume Oliveres i Isaac Pereira, per la presentació que ens han fet. Anem a presentar la primera taula. La senyora Pilar Xiva, directora de l'Economia Circular de l'Agència de Residus de Catalunya i vinculada a l'agència des del 2000. Passant de directora del Centre Català de Reciclatge, el que ha de ser un pas més enllà, no? La prevenció i l'economia circular, que ens parlarà dels reptes i oportunitats de l'economia circular pels ens locals. Seguidament, la senyora Teresa Guerrero, responsable del Departament de Foment de Recollida Selectiva de l'Agència de Residus de Catalunya, si ho dic bé, que ens parlarà dels models de recollida eficients i de la importància de traslladar els costos als usuaris del servei. La senyora Anna Escriche, cap del Servei de Tributs Generals i Taxes de l'Organisme de Gestió Tributària de la Diputació de Barcelona, que ens donarà la visió tècnica i tributària fiscal de les obligacions que tindran els municipis a partir d'ara. I seguidament, el senyor Josep Maria Medina i la senyora Mireia Bonastre, que la tenim a manera telemàtica. El senyor Medina és tècnic de gestió de residus al Consell Comarcal del Gironès i ens explicarà, no, la recollida que fan ells porta a porta en 15 municipis, en particularitat que la freqüència, no, la varien en funció de la realitat urbanística de cadascun d'ells, no? I és un exemple de bona gestió. I un altre exemple de bona gestió és el Consell Comarcal de la Conca de Barberà, que ens presentarà la Mireia Bonastre, també tècnica de Medi Ambient, i que allà el que fan és combinar en dos sistemes, el porta-a-porta en els municipis més grans i els contenidors tancats als municipis més petits. Llavors, les preguntes, abans de... farem totes les presentacions
i qui vulgui formular preguntes presencialment o de manera telemàtica, a través del chat del YouTube ens les poden enviar i al final de tota la taula les transmetrem als ponents. Llavors, dono pas a la senyora Pilar. Perfecte, Luz. Moltes gràcies. I abans de començar, volia sobretot donar les gràcies a totes les persones que han fet possible aquesta jornada i a la CM en general, no? Perquè no només... Ho hem comentat l'Isaac, no? Ai, perdó. Sí, sí. Ara sí, perdó. Sí, allò que t'ho diuen, però... Doncs torno a començar. Volia donar les gràcies a totes les persones que han fet possible aquesta jornada, especialment als companys de l'ACM, perquè realment aquesta col·laboració que abans esmentava l'Isaac, doncs jo diria que és una proactivitat, no? I qualsevol projecte, qualsevol iniciativa que us proposem, doncs de seguida us tenim al nostre costat i jo crec que això és molt d'agrair perquè necessitem aquesta col·laboració per assumir aquests reptes i aquestes oportunitats que ara jo intentaré explicar, no? Jo faré una visió una mica més genèrica, després anirem enfocant, no? A poc a poc, no? Fins a arribar als casos més concrets. I el que volia d'alguna manera és això, no? Vull dir, posar sobre la taula quins són els reptes que ens venen de la normativa i quines oportunitats també representen aquests reptes de l'economia circular pels ens locals. Tots els reptes, no? Es poden veure també com oportunitats i jo crec que és el que hem d'intentar fer. Molt bé, doncs, a veure si passa això. A veure. Aquí no està obert, vale. Perfecte, ara sí, perdoneu. A veure, cap enrere, no tira. Ara, ja està. Ara s'estava despertant, molt bé. Doncs vinga, començarem centrant una mica el tema. Parlaré bàsicament de residus municipals, entenc que és el tema que més us pot interessar. I us donaré dades sobretot de l'any 2022. Com ha dit abans l'Isaac, estem tancant ja les dades de 2023, però encara no tenim les dades prou, bueno, no s'han fet públiques, per tant, bàsicament us parlaré de les dades de 2022 i potser faré un apunt sobre les tendències del que estem veient del 23. A Catalunya generem cada any 3,8 milions de tones de residus municipals. Això representa pràcticament mitja tona, 493 quilos per habitant i any. Val? Si parlem de generació i parlem de prevenció, doncs tenim una sèrie d'objectius. Els objectius que ens venen d'Europa i de la transposició de la directiva Marc, de la 722, que també s'ha esmentat abans, doncs ens diuen que aquesta reducció respecte a dades del 2010 ha de ser del 13% a l'any 2025 i del 15% a l'any 2030. Si mirem l'any 2022 respecte a l'any 2010, doncs veiem que va haver-hi una reducció del bloc. O sigui, aquest objectiu no és només de residus municipals, és de tots els residus, però si mirem concretament els residus municipals sí que veiem que hi ha hagut una reducció d'aquesta generació de residus al 2022 del 8,4%, encara lluny de l'objectiu que tenim, però sí que és cert que bueno, doncs sembla que va baixant i la dada del 2023, la primera dada que tenim, també ens mostra una petita, però una petita reducció. Per tant, diguéssim, anem amb la direcció correcta, però molt lents. També la normativa ens marca una sèrie d'objectius de preparació per a la reutilització. Ja sabeu, abans posava aquí, segur que tots coneixeu, doncs, la jerarquia de gestió de residus. La primera de totes és la prevenció, després seria la preparació per a la reutilització i després el reciclatge i la valorització i, finalment, l'eliminació. La següent etapa de la preparació de la jerarquia és la preparació per a la reutilització i també la normativa ens marca una sèrie d'objectius quantitatius que teniu aquí, 2025, 5%, 2030, 10%, 2035, 15%, però per determinades categories de residus. Evidentment, no tots els residus tenen la possibilitat de preparar-se per a la reutilització. I aquests residus són, bàsicament, els residus tèxtils, els RAES, els mobles i altres residus susceptibles, no? Aquí hi ha molta heterogeneïtat, vull dir, amb el residu tèxtil, la P per R, el percentatge és molt alt, per tant, estem per sobre d'allà l'objectiu de 2035. En RAES, doncs, dependrà de les categories de RAES, doncs estem ahir o estem una mica més lluny. I els mobles, doncs, la veritat és que ens falta, com després també esmentaré, ens falta informació de molts fluxes, no? I després la recollida selectiva. Doncs l'any 2022, encara que sembli mentida, vull dir, això és una cosa que encara ens sorprèn, doncs més de la meitat la majoria dels residus es van recollir barrejats encara, 55, i només el 45% es van recollir selectivament. Aquesta, com deia abans la meva companya Teresa, no? Després de 25 anys de polítiques de foment de recollida selectiva, encara estem així, no?
I si veiem les dades que ens apunten per l'any 2023, doncs aquest 45 puja una miqueta, però molt poc. Vull dir, estem realment fa uns anys amb un estancament. Per tant, ens calen polítiques valentes i decidides per incrementar aquesta recollida selectiva. Després és molt important diferenciar el que és recollida selectiva i el que és el reciclatge. Com he dit, a Catalunya el 2022 van fer el 45% de recollida selectiva, però això es va traslladar al 41% de reciclatge. Recollida selectiva és el que recollim en origen, ¿vale? Aquests residus que es recullen en origen selectivament han de passar per uns gestors de residus que han d'eliminar els elements impropis i els preparen per enviar a reciclar. I també tenim doncs, la recuperació de materials de la fracció resta, alguns materials es poden recuperar. I tot això, amb un esquema que es pot consultar a la nostra pàgina web, per tota aquesta informació, evidentment, ens porta a que els materials que es van preparar per enviar al mercat per reciclar va ser el 41%. Per tant, d'aquest 45% va ser un 41% de reciclatge. I per què és important això? Doncs perquè els objectius que ens venen d'Europa no són de recollida selectiva, sinó són de reciclatge. O sigui, aquest 41% actual s'hauria de transformar en un 55% al 2025, un 60% al 2030 i un 65% al 2035. Per tant, ja veieu doncs, que la recollida selectiva sempre és superior al reciclatge, doncs hem d'augmentar molt aquesta recollida selectiva per poder assolir aquests objectius de reciclatge. I finalment, respecte a aquests objectius que ens venen d'Europa, tenim l'objectiu de la reducció de l'abocament. No? L'abocament actual és del 31% a Catalunya i tenim un objectiu del 2035 arribar al 10% com a màxim dels residus municipals. També és un altre objectiu molt ratador, vull dir que ens costarà assolir realment. Vale? Llavors, tot això, que tot aquest marc no, ens porta a una sèrie de canvis no, que en molts ens locals esteu planificant, esteu implantant o ja esteu desenvolupant des de fa temps, hi ha diferents velocitats i diferents dates d'inici, no? Però hi ha una sèrie de reptes i oportunitats que volia aquí ressaltar i segurament me'n deixo, però hi ha alguns d'aquests aprofundirem avui a la jornada i altres no tindrem temps, potser hem de fer altres jornades també. Primer de tot seria el de la prevenció, i aquí l'he posat en majúscules i en verd, amb tota la intenció. No? Vull dir, crec que fa temps que parlem de prevenció, evidentment no és un tema nou, però està clar que hem invertit molts més esforços en la recollida selectiva que en la prevenció. No? I vull contraposar dues paraules que a vegades no s'han posat juntes, que és infraestructures i prevenció. Vull dir, hem fet moltes infraestructures per la recollida selectiva, pel tractament, per la valorització, però també necessitem infraestructures públiques i privades per la prevenció. I això crec que ha arribat el moment de posar-nos les piles en aquest aspecte. No? Necessitem infraestructures per poder posar en pràctica aquesta prevenció. Pel que fa als ens locals, doncs segurament els temes més importants respecte a la prevenció seria tot l'aspecte de la reutilització, entenent reparació, segona mà, intercanvi, etc. I també la lluita contra el malbaratament d'aliments. No? Que, evidentment, a casa nostra s'han fet moltes coses. Evidentment, jo crec que som dels territoris on realment s'han fet més projectes, però doncs, crec que hem de donar un pas endavant valent i decidit. No? Informació i traçabilitat. Encara ens falta informació sobre molts fluxes, realment sobre el seu destí, sobre la seva gestió correcta. Aquesta traçabilitat ens manca, per exemple, amb els residus comercials. És un aspecte que hem de treballar molt a fons. És un repte i una oportunitat també perquè són residus que, sobretot aquells que van per la gestió privada, poden ajudar els ens locals a assolir els seus objectius de recollida selectiva. No? I a vegades són fluxes que no tenim controlats, que no tenim informació i és important doncs, dedicar esforços a conèixer i a ordenar una mica tot això. Informació també sobre costos. Ens costa molt no? saber què costa. No? I això és un factor molt important pel que comentaré després a l'hora de negociar convenis de responsabilitat ampliada del productor. No? Vull dir, ens costa molt saber el que costa recollir i gestionar determinats fluxos de residus. No? Doncs hem de fer l'administració un esforç per tenir aquesta informació i aquesta traçabilitat. La fiscalitat ambiental, avui parlarem molt. No? Vull dir, realment és una de les eines que des de la Unió Europea ens marquen com el camí per assolir aquests objectius que us he explicat abans. Si no apliquem la fiscalitat ambiental, no aconseguirem aquests objectius. Tant la fiscalitat entesa com l'impost a l'abocador, per exemple, és una eina que sabeu que a Catalunya fa més de 20 anys que estem implantant i que ha donat uns resultats, creiem, molt bons, però que és una eina que podem continuar modulant i continuar
ajustant en funció dels objectius que vulguem, i això ho hem de fer, com la fiscalitat de cara a la ciutadania o a les activitats comercials, després es parlarà molt d'això, que és una eina fonamental, no? Tots els projectes de taxa justa, de pagament per generació, que ens han d'ajudar també a assolir aquests objectius, no? El littering, també ho he posat, és un tema que cada cop està agafant més importància, cada cop és menys acceptable, no? Tenir... I també aquí influeix el tema de la informació sobre els costos, no? Què ens costa econòmicament i ambientalment, no? Aquesta dispersió de residus al medi, tant sigui dispersió com el més típic dels envasos, com altres aspectes, com per exemple el tema dels camps de futbol amb gespa artificial, vull dir, ja sabeu tot el tema de microplàstics, bueno, són temes que també seran un repte de cara al món local, no? Vaig acabant, la implantació de responsabilitat... La implantació de sistemes de responsabilitat ampliada del productor. I em refereixo tant als que portem més de 20 anys, com per exemple els envasos, que ja sabeu que ara estem en ple procés de transformació, no? D'un monopoli a un... a l'entrada de molts més agents, no? Hem de veure com això, aparells elèctrics i electrònics, piles, etc., com tots els nous fluxos que vindran. Vull dir, això és molt important, que tinguem en compte doncs, el tèxtil. Avui parlarem del tèxtil també molt en profunditat, però tenim en vistes una responsabilitat ampliada del productor del tèxtil, dels mobles, de tovalloletes, vull dir, tenim una sèrie de... que això, com a... hauríem d'assegurar que la implantació d'aquests sistemes de responsabilitat ampliada del productor va en línia per aconseguir els objectius que tenim. Vull dir, no ha de ser una càrrega, al revés, ha de ser un aliat per aconseguir aquells objectius que ens marca la normativa, no? Jo crec que això, els mobles, també no ho he dit, tot el voluminosos, d'aconseguir modular aquesta implantació perquè ens ajudi als objectius. Els sistemes innovadors de recollida, sistemes eficients, vull dir, tenim clar que no assolirem els objectius de recollida selectiva i, per tant, de reciclatge, si no anem a sistemes personalitzats de recollida selectiva. Els coneixeu i avui en parlarem també, porta a porta, sistemes de contenidors intel·ligents i potser surt algun altre, vull dir que no, ara mateix no sabem. I després, doncs, també sabeu que hi ha sistemes privats, diguéssim, de recollida innovadors aquí, perquè no existeix, però altres països fa molts anys que existeixen, com per exemple l'SDDR d'envasos de begudes, que és possible, no? Hi ha una normativa que preveu la seva entrada en vigor, la seva implantació, si no s'assoleixen uns objectius de recollida d'ampolles de begudes, no? Per tant, tot això també serà un repte i una oportunitat per millorar aquesta gestió de residus, no? Nous fluxos de residus, no? Vull dir, segurament ara s'estan dissenyant en algun estudi de disseny o alguna empresa està pensant a fabricar algun producte que ens trobarem com a residus d'aquí uns anys i potser direm, ostres, i amb això què fem, no? Un exemple, els vapejadors d'un sol ús, no? Vull dir, és un tema que és un producte que fa uns anys no existia. Aquí potser encara no està molt estès, no? Però parlant amb companys d'altres països ens deien que s'havia convertit en un problema de gestió de residus de primer ordre, perquè és un producte, és un aparell elèctric i electrònic que porta sistemes electrònics, que porta una bateria i que es fa servir un cop i es llença, no? I doncs, a països del nord d'Europa es trobaven doncs, que s'havia convertit en un problema perquè se'l trobaven a tot arreu, contaminant doncs, fluxos de residus i com a forma de littering també, no? Fins al punt de que en algun país s'ha arribat a prohibir aquest producte, no? Doncs haurem d'estar preparats per aquests nous fluxos de residus de productes que potser ara no ens pensem que poden existir, no? Les plaques fotovoltaiques també és una cosa que arribarà també, no? De forma massiva, no? I finalment, doncs, imprescindible, i sense això no aconseguirem res, la implicació de la ciutadania i de les activitats econòmiques, no? Hem d'aconseguir aquesta implicació, jo crec que, per exemple, amb l'aigua, no? S'ha aconseguit, no? Que la població en general, degut a una emergència també, evidentment, no? La ciutadania entengui la importància del consum racional d'aigua, d'estalviar aigua, no? Hem d'aconseguir alguna cosa similar amb els residus també, perquè si no ens en sortirem. Vull dir, aquesta implicació de la ciutadania, però també de les activitats econòmiques, no? Que és un problema de tots i no ho solucionarem si no ens impliquem tots, no? I segur que em deixo algun repte, alguna oportunitat, però bueno, jo crec que es tracta d'anar avançant. D'aquests que he assenyalat en la meva presentació, avui aprofundirem en uns quants, no en tots. I en qualsevol cas, volia recordar doncs, que des de l'Agència de Residus de Catalunya estem al costat dels ens locals contínuament per donar-vos el suport, l'assessorament i l'ajut que necessiteu per avançar.
Per part meva, res més. Moltes gràcies. I aquí teniu les dades de contacte i a la vostra disposició si hi ha alguna pregunta al final d'aquest debat. Moltes gràcies, Pilar. Passem la presentació de la senyora Teresa Guerrero, que ens parlarà dels models de recollida eficient i de la importància de traslladar els costos als usuaris del servei. Molt bé. Moltíssimes gràcies, Dolors. A veure si canviem la presentació. Mentre estem... jo soc... A veure... Estan canviant. Val, bueno, aprofito mentre la posen per també agrair a l'Associació Catalana de Municipis aquesta col·laboració que avui i, doncs, posem en marxa, però que, com hem dit abans a la inauguració, segurament serà la primera de diverses actuacions conjuntes que necessitem per arribar a tots els municipis de Catalunya. I començo la meva presentació amb aquesta diapositiva, que també són els números que la Pilar ha posat en la seva presentació i que ens mostren, com ella deia, que encara més de la meitat dels residus municipals s'estan posant de manera barrejada en els contenidors. I quan veiem aquests números i els posem i els comparem entre nosaltres i mirem les presentacions, ens estranya, perquè és que més de la meitat encara va barrejat. Què està passant aquí? No ho entenem. És difícil d'assumir que més de la meitat se suposa de les persones encara no ho estan fent, aquesta separació. I llavors, preguntant-nos per què, va caure en les meves mans un article del País que ens posava els motius o les excuses, perquè alguns d'ells potser podrien ser més aviat excuses, de les respostes que la gent donava. Sí que hi ha alguns dels motius que són del servei, doncs si manquen contenidors o si no sé molt bé com separar, però hi ha una part important dels motius que són que la gent no sap si això és beneficiós pel medi ambient, ho és, té importància tant pel medi ambient, que jo faci aquest gest, o té algun benefici per mi, i si aquestes dues beneficis no es veuen, la gent no reacciona. Llavors, avui parlarem de com podem transmetre que realment tenim un benefici col·lectiu i individual per fer aquesta separació. Llavors, he dividit la meva presentació en tres punts. Primer parlaré d'aquesta importància ambiental de fer la recollida selectiva, després dels models eficients de recollida selectiva que fan possible que això millori, que aquesta recollida selectiva millori, i finalment acabaré parlant de taxes justes. Llavors, quan fem la separació, nosaltres, que molts de nosaltres estem en el sector i hem vist gestors de residus treballant, és una realitat. Quan la gent separa el vidre, després aconseguim vidre. Quan la gent separa el plàstic, després hem vist en les plantes de tractament com separen aquests impropis que explicava la Pilar, però finalment tenim paper, tenim recursos per fer materials de paper. Quan separem els envasos, es recuperen els plàstics i els metalls, que és una part molt fàcil, tenim alts índexs de recuperació de metalls. Quan la gent posa això, sobretot la fracció orgànica. O sigui, quan poses la fracció orgànica en el contenidor marró, realment, i sobretot si ho poses en una bossa compostable, després obtenim energia, si va una planta de digestió anaeròbia, o compost, si va una planta de compostatge, i fem servir aquest compost als nostres camps com un producte de qualitat. Per tant, és importantíssim fer aquesta separació, perquè realment, i algú de vosaltres, si ho heu vist en la seva professió, com això passa. En canvi, quan ho posem tot barrejat, no podem recuperar els recursos. Sí que és veritat que hi ha plantes de tractament que intenten separar sobretot els metalls, però els altres recursos estan tots bruts, barrejats. No es poden separar de la mateixa eficiència com ho fem en origen. I va a un abocador. Per tant, no sé si heu anat, tots els que esteu aquí segurament sí, però molts que ens estan escoltant potser no, aneu. Aneu a veure una planta. L'altre dia estàvem en l'equip amb una planta i veien aquí l'abocador, com arribava tot junt, ho veus i ho entens, què està passant aquí, quina és aquesta, la importància de que allà no podem recuperar els recursos. I al costat teníem una deixalleria amb tots els materials recuperats, una planta de compostatge, com realment feien productes. Per tant, això ho hem de saber transmetre, perquè aquesta separació, que sembla un gest senzill, que no té importància, té una importància cabdal cap al medi ambient. A més, quan la matèria orgànica va en aquests abocadors, és la causant de les emissions, no de CO2, sinó de metà, perquè està sense aire. I això té 25 vegades més efecte que el CO2. La matèria orgànica és importantíssima en la seva separació. Si no, estem fent l'impacte ambiental més important dels residus municipals. Una vegada això, hem estat capaç de... Ai, ara se m'ha quedat aquí encallat. Espera.
Ara. Nosaltres des de l'agència fem esforços, fem campanyes de comunicació i amb el sector i amb els ens locals per entendre, per transmetre aquesta informació, per donar a conèixer en jornades com la d'avui, en webinars, difusió, sensibilització, sobretot és important aquestes visites a les instal·lacions. Però encara i així estem a menys de la meitat de recollida selectiva. I, per tant, hem de fer alguna cosa, però no alguna cosa de continuïtat, perquè, com deia la Pilar, ja estem acabant de tancar els resultats del 2023 i aquest 45% potser estarà cap al 47%. No, és que hem de fer alguna cosa revolucionari, canviar completament la manera de recollir i canviar-la de manera que ja sigui individualitzada. I els contenidors oberts, que tothom és anònim i no se sap què passa si tu recicles, si tu separes, si tu no separes, ja ens han demostrat que no funcionen. Per tant, clarament, si, com no assolim els objectius, hem d'anar a sistemes, els que anomenem sistemes eficients, com abans comentava la Pilar, sistemes individualitzats. Perquè aquest objectiu de benefici ambiental mou a una bona part de la gent, però no mou a tothom. Per tant, hem ja d'anar a l'altra via, que és el benefici individual o la repercussió individual. Per això necessitem aquests models individualitzats, que tenim aquests dos, el porta-a-porta i els contenidors tancats amb identificació de l'usuari permeten perdre aquest anonimat. Sobretot, el més important, que limiten la fracció resta, que la gent, quan sap que el porta-a-porta només un dia a la setmana et recollirà la fracció resta, tots els altres dies separes molt més. O quan te'n vas al contenidor i aquell dia no pots tirar la fracció resta, dius, potser és que aquesta fracció no l'hauria de fer tan sovint. I aquí, bueno, doncs tenim molta informació, hi ha més de 300 municipis a Catalunya ja que el sistema porta a porta, amb resultats assolits, podem contactar amb l'Associació de Municipis de Porta a Porta que tenen moltes dades. Aquí vam fer un primer webinar, això en quant al porta a porta, el primer webinar que va participar precisament la Mireia Bonastre, que està avui online i que també participarà, parlàvem de la combinació de models porta a porta amb models de contenidors tancats en el mateix àmbit i hem fet moltes webinars i de manera periòdica anem posant en comú, com vam fer en aquest últim del dia 30, webinar número 30, vam posar en comú quins són els resultats que estan assolint els contenidors tancats i ho farem d'aquí poc també amb les dades del 23 i veiem que sí que efectivament aquest model de tancament de contenidors està fent una aportació important en els sats de recollida selectiva. I aquí teniu els enllaços d'aquests webinars i veiem que aquests models és el que ens permeten eliminar l'anonimat i ens permetran assolir o augmentar la recollida selectiva per augmentar també el reciclatge i arribar fins a aquests objectius. I quan aquests models de recollida eficient no acaben de donar el resultat que es necessita, hi ha un altre element de fiscalitat ambiental en aquest cas, que és la taxa justa, de la que també ara doncs, parlarem. La taxa justa fa temps que parlem a l'Agència de Residus. Us he deixat les jornades, eines, recursos que tenim a la nostra web i que segurament seran objecte de futures més jornades específiques. No vull deixar de parlar d'aquesta guia per la protecció de dades personals, perquè quan individualitzem els models comencem a parlar de dades personals i hem de tenir en compte tota aquesta gestió de dades personals. Vam fer una guia conjuntament amb l'Autoritat de Protecció de Dades de Catalunya en el que guiàvem i teniu recursos per encetar l'avaluació d'impacte de protecció de dades i tots els procediments que es necessiten. I també vull fer esment, encara que després l'Anna Escritxe de l'Organisme Tributari també en parlarà, de les ordenances. Des de l'Agència de Residus, en col·laboració amb l'Organisme Tributari de Diputació de Barcelona, vam elaborar un model d'ordenança del servei que s'adapta a la nova legislació i després des de l'organisme han elaborat dues ordenances que després l'Anna ens parlarà. Una, que no és amb el sistema elemental, que no és taxa justa, que encara molts municipis necessiten aquesta ordenança perquè taxa justa no és immediat per tots els municipis, i una altra també amb taxa justa, de les que després parlarem. Però vull parlar de quatre aspectes que la llei 722 esmenta i regula en relació a la taxa de residus. Són aquestes quatre, vaig directament a la primera, que és que hi hagi d'haver una taxa. Sembla mentida, la primera vegada que ho llegíem, que ha d'haver una taxa de residus, clar. Doncs no, encara hi ha molts municipis, o uns quants municipis, ja no molts, sinó uns quants, a Catalunya que no tenen taxa de residus. O bé no tenen taxa de recollida. Tenen de tractament, però de recollida no. Doncs no, és obligatori. Això és obligatori. Abans aquest octubre, perquè és abans del 2025, ha d'estar en vigor, cal tenir una taxa específica de residus. Diferenciada, que la gent sàpiga que això és un servei que paga i quan paga. Això, fonamental per
que serveixi per conscienciar i fer el que la Pilar deia, de que siguem conscients de que, aquest és un servei que tenim i un residus que generem, i això suposa un cost. Després, aquesta taxa ha de reflectir el cost real. Per tant, hem de ser conscients i quantificar què són aquests costos. No només és el cost del camió, no, no, també les campanyes de comunicació, també la inspecció, també el tancament dels abocadors, i aquí tots els costos han d'estar referits en aquesta taxa. I aquí s'ha de fer una memòria econòmica, diferents escenaris per decidir finalment el més adequat, el més probable, que és el que configurarà aquests costos reals, i després l'Anna parlarà també del model de memòria tècnico-econòmica que s'ha treballat des de l'organisme tributari, on es reflecteixen tota l'estructura de costos i tots els costos que han d'estar dins d'aquesta quantificació per passar-lo després a taxes. Després també diu, la 722, que la taxa no ha de ser deficitària. No ha de ser deficitària, però després veiem el text reforç d'incendis locals que diu que una taxa no pot superar els costos. Per tant, no ha de ser deficitària, però no pot superar els costos, només encertem amb un número. Llavors, això va crear una mica de desconcert, però també hem de tenir en compte que la cobertura de costos a Catalunya, després d'aquest estudi que teniu al nostre web, podeu analitzar-ho, es va fer una mostra de municipis i estem encara al 60% de cobertura de costos. Per tant, ens queda molt per assolir aquest nivell de cobertura. I, per tant, el que hem de fer és treballar-ho, planificar-ho, tenir realment un pla clar de quan, any rere any, les nostres taxes es van adaptant i cobrint tots els costos, aproximant-se al màxim al cost real. Perquè farem canvis, segurament posarem una taxa justa, i això, un model eficient, canviarà els costos i canviarà el comportament de la gent, i, per tant, cada any aquestes taxes s'han d'anar adequant en aquests costos reals. Després també diu que permet un pagament per generació, i això no sabíem com interpretar-ho. Que permeti? Va, anem a dir, veure, hi ha quatre documents que pot servir de referència, que he posat els enllaços, i anem a entrar un per un de manera ràpida. Que vol dir. La directiva és la primera, en el 2008, ja deia que si els objectius de reciclatge no s'aconsegueixen, els estats membres han de posar en funcionament sistemes de fiscalitat. Efectivament, en la llei 722, com deia la Pilar també, a Espanya va posar el Ministeri, va legislar l'impost sobre l'abocament, que ja feia molts anys que el teníem a Catalunya i que realment una eina que l'havíem d'haver tingut a nivell espanyol molt, molt abans. I també va regular que... Llavors, això és el que deia, aquesta directiva parla d'aquest incentiu, aquesta fiscalitat a l'abocador, però també parla de que per assolir els objectius els estats membres han de fer servir sistemes de fiscalitat, com ara el pay as you throw. I quan diuen pagament per generació, però realment és pagament segons llences. O sigui, si ho mires bé, la directiva el que diu és que ha de ser sistemes que cobrin els usuaris diferents segons la generació i que incentivin la recollida en origen i la reducció de residus barrejats. Per tant, no és una eina que està allà perquè sí, és una eina amb una finalitat concreta, assolir els objectius. Llavors, la llei el que diu, quan regula això i ho transposa a la regulació estatal, diu que han de tendir aquests sistemes de pagament per generació o que la taxa ha de permetre un sistema de pagament per generació, però el que també diu és que els sistemes eficients individualitzats que permeten aquesta taxa són prioritaris. Això és el que la legislació diu, i com va quedar una mica ambigua després, el Ministeri d'Hisenda conjuntament amb el Ministeri de Transició Ecològica i amb la Federació Espanyola de Municipis, va dir que també eren admissibles per al compliment de la llei 722 altres nivells de pagament per generació, que diuen ells, elemental, mitjà i avançat. Però que tots els municipis han d'anar tendir a situar-se en aquest nivell avançat. Per exemple, per entendre'ns, l'elemental podria ser sistemes d'incentiu a la deixalleria o descomptes a l'autocompostatge. El mitjà seria un pagament però per resultats en barris, estadístics. I l'avançat és l'únic que té una quota bàsica i una quota variable individualitzada segons el comportament, tant en generació com en recollida selectiva, del ciutadà. Aquest és l'únic que és realment una taxa justa. L'únic que es considera una taxa justa a Catalunya és el nivell avançat, perquè és l'únic que realment està donant compliment a la directiva. És l'únic que realment permet que hi hagi un canvi en la generació o en la recollida selectiva gràcies a aquesta fiscalitat específica. En aquesta nota interpretativa que està aquí, doncs hem desenvolupat més aquest criteri. A vegades també ens diuen una taxa justa en les subvencions i en municipis, que és veritat, la llei no està obligant
a fer una taxa justa, però si la subvenció que has rebut l'has rebut perquè tu en el projecte tenies incorporat una taxa justa i això t'ha permès estar en una de les prioritats que ha donat com a conseqüència que siguis beneficiari, doncs s'ha de complir aquestes condicions. Per tant, qualsevol dels ens locals que tinguin una subvenció en aquestes línies que incorporen com a criteri de taxa justa, doncs han de mirar les bases i complir les bases en general i específicament també pel que fa a la taxa justa. Per tant, hem de veure, la recollida selectiva té una importància gran sobre el que és el bé comú, el medi ambient, els resultats de recollida i després, per tant, els resultats de reciclatge, que els tenim com a objectius. Hem de participar i hem de saber transmetre aquesta importància als ciutadans i als comerços que estan als nostres municipis. Els models eficients de recollida selectiva individualitzats són els únics que ens permetran, i avui veurem casos del Gironès o de la Conca de Barberà, que ens permetran realment tenir objectius i veiem en aquests casos com realment permeten incrementar els nivells de recollida selectiva. I les taxes justes ens han d'ajudar quan aquests resultats de models eficients no són suficients, encara queden ciutadans que no participen i només reaccionen quan realment tenim un rebut a final d'any que ens donen aquest resultat i ens demostren aquest benefici individual que al principi utilitzàvem. I, per tant, ja no quedarien més excuses. Hem de fer tot el que podem perquè ja ningú tingui excuses i ja això ens permeti arribar als objectius que volem. Pues, amb això finalitzo. I moltes gràcies, Teresa. Bueno, és sorprenent, segur que també molts oients, la baix ràtio que encara hi ha de recollida i la poca sensibilització. Vull dir, no, és una dada que no m'esperava, no?, que ens heu donat les dues. I que suposo que això, o bé per sensibilització i educació, o per taxes, entre cometes, a les dolentes, no? Això millori. Sí, sí. Bueno, l'Anna Scritche ara ens ampliarà, no?, tot aquest apartat fiscal i tributari que ara ens obligarà i que esperem que faci augmentar també aquests ràtios de recollida. Bé, bon dia. Abans de començar, jo voldria fer-vos un advertiment i és que normalment jo aquestes exposicions les faig en castellà perquè és la meva llengua materna i m'expresso molt millor i tinc molta més fluïdesa, però com que avui era curteta, doncs he pensat, anem a provar, a veure com surt, no? Llavors, d'entrada, us demano disculpes prèviament per si alguna cosa no surt del tot correctament. Val? Bé, com dèiem, doncs avui parlarem de com l'organisme de gestió tributària, des de l'organisme de gestió tributària, hem adaptat els nostres models d'ordenança fiscal de la taxa de residus per adaptar-les a les noves directrius que exposa la llei 7/2022. I com que no tenim massa temps, doncs em centraré fonamentalment en la part que és el disseny de la quota, que és el més interessant, però sí que m'agradaria esmentar també de manera molt breu algun altre punt que sembla interessant. Sí? Llavors, el primer que m'agradaria remarcar és que és l'àmbit d'aplicació, que és l'obligatorietat de la taxa, que comentava la Teresa i com a novetat, és que aquesta obligatorietat ara també és per a tots els municipis, fins i tot aquells que no superen els 5.000 habitants. I això afecta tant a la recollida com al tractament. I per què? Perquè, com deia la Teresa, aquest article 11.3 de la llei 7/2022, als juristes ens agrada concretar i posar-vos allà l'article, però bé, és bàsicament el que ha dit ella, que les entitats locals estaran obligades a establir una taxa específica diferenciada que ja hem comentat que vol dir això, i no deficitària. I això de no deficitària, que sembla doncs, fàcil d'entendre, doncs resulta que no ho és tant. No? I per què? Perquè, com recordareu, el TRFOS, d'una banda, ens obliga o ens diu que les taxes en general, qualsevol taxa, no només la de residus, no pot superar el cost del servei, però a la vegada ens estan dient que aquesta taxa no pot ser deficitària. Llavors, l'hem d'encertar plenament. No? Clar, això ens va preocupar, ens va preocupar. I, afortunadament, en aquest sentit, doncs, la nota interpretativa del Ministeri d'Hisenda de 14 de maig doncs, ens diu... Bé, no sé si afortunadament, anem a veure. Ens diu que és un principi i que no es requereix aquella precisió no, del preu just de la diana. De... Bé, això molt bé, però també hem de tenir en compte que la nota també diu el que s'ha posat allà baix, que és que la cobertura s'ha d'aproximar al màxim possible al cost del servei. És a dir, no hem d'encertar-ho de ple, però sí que no ens hem de confiar. Hem d'anar a doncs, arribar al màxim possible aquest cost dintre de les nostres possibilitats, que a vegades no seran senzilles perquè bueno,
Sobretot al principi és difícil, no?, determinar no només els costos pot ser que siguin més fàcils, però els ingressos que tindrem no, no és tan senzill. Llavors, respecte a la determinació dels costos del servei, doncs, com ha comentat la Teresa, l'import de la taxa ha de reflectir tots aquells costos que ingressos derivats que ens estableix la llei 7/2022. I el que sí que us he de dir és que aquesta nota del Ministeri d'Hisenda ha validat el nostre quadre de costos i ingressos que van treballar juntament a l'Agència Catalana de Residus i que tenim posats, us he posat els links a sota, als nostres models d'informe tècnic econòmic que sabeu que han d'acompanyar a les ordenances de taxes. Doncs bé, no, jo des d'aquí no aconsegueixo llegir-ho perquè està molt petit, però veieu que hi ha dos models, un posa sistema elemental i un altre posa sistema avançat. La Teresa us ha fet un petit avançament del que això suposa, ara aprofundirem una mica. Doncs, com comentàvem, la nota del Ministeri permet o admet diferents sistemes de pagament per generació, que serien com diferents nivells, no? Un primer nivell, que és l'elemental. En aquest nivell elemental, el que tindríem és una quota única amb determinades reduccions per comportaments. Ja sí que introduïm una mica el comportament de cadascun de nosaltres, però de manera molt residual o molt, diguem-ne, simbòlica, no? Després comentarem de quins comportaments estem parlant. Llavors, a sota també us he posat el link del nostre model en relació amb aquest sistema elemental. Després tindríem un altre sistema de pagament per generació, que seria una mica més avançat, que seria el mitjà. Aquí hi hauria una quota bàsica i una quota variable en funció del comportament, però no individualitzat, sinó de diferents zones del municipi. Fins i tot crec recordar que també es podien agafar dades generals del municipi, potser. Sí? Val? I després un altre, que és l'avançat. Aquí sí que haurà una quota fixa i una variable, i aquesta variable ja sí que serà individualitzada. Què vol dir això? Individualitzada segons el nostre comportament de cadascun dels subjectes passius, en el nostre cas, que venen sempre relacionats amb immobles. I això com ho podem aconseguir? Doncs únicament si tenim sistemes que ens permetin individualitzar els comportaments del ciutadà. És a dir, comentava també la Teresa, servei de recollida porta a porta o bé contenidors intel·ligents en identificació d'usuari. Perquè si no podem identificar qui és el generador de la brossa, doncs no podem tampoc mesurar i arribar a aquesta quota variable individualitzada. Us he posat a sota també el link respecte del nostre model d'ordenança en relació a aquest sistema avançat. Nosaltres compartim, Teresa, ja ho saps, que realment el sistema de taxa justa seria l'avançat i és on hem de tendir. Bé, doncs comencem amb la part que seria l'explicació del disseny de la quota. Començarem per el model del sistema elemental. Nosaltres tenim separada, d'una banda, la taxa de recollida de residus domèstic i comercial. Moltes coses coincideixen, doncs explicaré sobretot la de domèstics i la resta, les diferències únicament. Bé, respecte d'aquest model de sistema elemental, es configura en una quota única, en funció, en el nostre cas, en el nostre model, en funció dels tipus d'immoble. Nosaltres hem dissenyat aquesta separació en 5 tipus d'immoble. Necessàriament no tenen per què ser aquests, poden ser uns altres. Podeu definir únicament una quota fixa i ja està. Bueno, aquesta és la nostra proposta. I, com us deia abans, s'introdueixen una mica algun principi d'individualització per al nostre comportament. De quina manera? Doncs amb reduccions sobre la quota. Nosaltres proposem 3. L'última la deixaré de banda perquè no té res a veure en el comportament, és simplement per capacitat econòmica. I les dues primeres, una és si s'acredita l'autogestió de restes orgàniques a través del compostatge casolà i l'altra si s'acredita l'ús de la deixalleria municipal. Com veieu, sí que tenim en compte una mica, el nostre comportament, però només una mica i amb descomptes. Respecte de la taxa de residus comercial, doncs aquí es configuraria com una quota única en funció del destí de l'immoble. Us he posat el principi del nostre quadre, és molt més llarg, simplement perquè veieu que, depenent del tipus de local a quina activitat es destini, doncs es fixaria una quota o una altra. Doncs bé, anem ja al model del sistema avançat, que és el que més ens interessa, que és en el que hem estat treballant juntament a l'Agència Catalana de Residus.
I començarem per la tassa de residus domèstics. Aquella sí que es configura en una doble quota, una quota bàsica i una quota variable. La quota bàsica és molt semblant a la quota única que hem vist fins ara per el model més simple, no? Més bàsic. I és el que ja, bueno, suposo que veníeu utilitzant en les vostres ordenances de residus. Aquesta quota bàsica també en el nostre model es configura en funció de diferents tarifes segons els tipus d'immobles. I aquí sí que deixaríem una única reducció, que és aquesta que parlàvem abans, de la capacitat econòmica. Per què? Perquè hem posat en la quota bàsica tot allò que no té res a veure amb el nostre comportament respecte a la generació de residus. I, per contra, la part variable, que es configuraria en funció de la quantitat i tipus de residus generats per unitat d'immoble. En relació a tres fraccions que serien la resta, envasos i orgànica. Veureu que he posat també aportacions a la deixalleria, perquè també tindrem en compte el nostre comportament en aquest sentit. Per tant, l'estructura és similar a com si fos una altra fracció. Nosaltres, almenys al principi, recomanem que el que és el càlcul de la quota no es faci de manera individualitzada per cadascuna de les aportacions de residus, sinó per trams. Per què? En la idea de que al principi, com que no sabem si els sistemes de lectura, no? dels lliuraments seran molt afinats o pugui haver alguna discrepància, doncs si posem trams entenem que d'entrada tindríem menys discrepància si no tindríem, bueno, la gent es queixaria més. Val? Llavors us he posat un dels nostres quadres amb l'estructura de trams, de manera que, no sé, hi ha cinc, però podrien ser qualsevol. El primer tram seria de 0 a les que siguin i s'establiria un import i així successivament. Això per cadascuna de les fraccions. Sí? Bé, aquí us he posat l'esquema de lo que seria el càlcul de la part de la part variable de la quota de residus domèstics i, com veieu, partiríem de la fracció resta. Això es sumaria la fracció envasos, que en cadascuna d'elles el que resulti del tram on es col·loqui doncs, el cas concret. Després es restaria les aportacions de residus orgànics i es restaria també les aportacions a la deixalleria, establert també en un sistema de trams. Eh? I, per últim, s'establiria una reducció addicional si, per a aquells ciutadans que utilitzin sistemes de compostatge casolà. Per què la fracció orgànica resta? Doncs bé, en principi, simplement per una qüestió de motivació. Perquè el ciutadà de començament doncs no vegi que, tot i que fa una separació dels residus, doncs nosaltres únicament el que fem és cobrar, no? Sinó que, bueno, si separes el residu orgànic, doncs tindràs una reducció a la teva part variable de la quota. Respecte de la tassa de residus comercials, en aquest model sistema avançat, es configura també en dues parts, la part bàsica molt semblant al que hem vist en el sistema bàsic, en el sistema elemental, i la part variable també, com hem vist respecte del model avançat en la tassa de residus domèstics, es configura en un doble sistema en funció de la quantitat i tipus de residus generat per unitat de local comercial. Aquí tindríem les tres fraccions que considerem bàsiques, que són la resta orgànica i fracció envasos, com hem vist als domèstics, i la nostra proposta és, si algú vol incorporar més fraccions per cobrar, seria la fracció vidre i la fracció cartró. Igualment recomanem, igual que en la tassa de domèstics, doncs fer-ho tot per trams, almenys al principi. Aquí tindríeu l'esquema del que seria la taxa de residus comercials en la part variable de la quota. Aquí sí que tot suma, la resta, els envasos i la fracció orgànica. Ja entenem que les empreses doncs, se'ls pressuposa que han d'estar conscienciats i fer les coses bé. I ja passant del que seria la part del disseny de la quota, voldria fer-vos cinc sentits sobre dues qüestions. Una primera, que és l'exigibilitat. Clar, què ens passa? Que en el sistema avançat, com si heu vist, teníem dues parts, la part bàsica i la part variable. La part variable depèn dels residus que anem generant. I, clar, per calcular la part variable hem de saber quants residus hem generat. I per saber això hem d'esperar a que finalitzi el període impositiu, l'any natural. Això què vol dir? Això vol dir que no podem cobrar, no podem exigir aquesta part variable de la taxa de residus fins l'any següent. Sí? És veritat que la nota interpretativa del Ministeri d'Hisenda
deixa la porta oberta, que també podem agafar les dades d'anys anteriors. Però nosaltres des de l'organisme considerem que si estem mesurant els residus generats durant un període impositiu, no té massa sentit agafar dades d'anys anteriors, perquè això suposaria estar... Bueno, és un indici, una altra vegada, no? Però bé, que sapigueu que la nota això ho dona per bo, també. Sí? I per últim, parlar-vos de la figura del substitut. Això no és ninguna, no és cap novetat de, no hi ha hagut cap canvi respecte de l'entrada en vigor de la llei 7/2022. Això ha existit des de sempre. No? El debat ara seria si això xoca o no xoca amb el principi aquest de qui contamina paga. Nosaltres entenem que no i que igualment s'ha d'aplicar perquè és el que ens diu el TRFOS. Bé, us explico. El contribuent aquí seria l'usuari del servei, és a dir, el generador de residus. La persona que ocupa el local. Sabeu que la taxa de residus està sempre vinculada a un local en la seva configuració. Doncs bé, aquest generador de residus que ocupi el local pot ser qualsevol. Pot ser el propietari, pot ser un inquilí, pot ser el cosí que ha vingut a estudiar i li deixo viure al meu pis, fins i tot un ocupa. Llavors, la norma tributària estableix aquí la figura del substitut per assegurar el cobrament o per assegurar o millorar la gestió tributària. És més fàcil relacionar-nos amb el propietari. I això està així al TRFOS des de sempre. Val? No només a la taxa de residus, sinó en qualsevol taxa que tingui relació amb un immoble. Aquest substitut es col·loca en el lloc del contribuent, el desplaça. Llavors assumeix la càrrega tributària. Això què vol dir? Que a qui hem d'exigir el pagament d'aquesta taxa és el substitut. Aquest substitut, també diu la llei, que podrà repercutir aquesta taxa en el que és realment el veritable receptor del servei, que és el que ocupa, el que genera el residu. Però aquesta repercussió ja entra dintre de l'àmbit privat. De cara a l'administració no té cap transcendència. I això, insisteixo, el que volia remarcar avui és que no s'ha modificat amb aquesta llei 7/2022 i en la introducció del principi de qui contamina paga. I de moment, com tastet dels nostres models de taxa, ja estaria. Moltes gràcies, Anna. Jo crec que aquí hi ha diverses preguntes, segur, les taxes, perquè segur, és un segur. Tema bastant dens. I passem al Josep Maria Medina, que ens presentarà dos casos exitosos. Bé, un, el Consell Comarcal del Gironès, posteriorment farem el de la Conca de Barberà, que són dues dels set projectes pilots de la compra pública d'innovació que l'Agència de Residus va finançar i que ens mostren, després de tot això, no, que hi ha casos exitosos i que es pot fer molt millor. Vinga, tot teu. Gràcies, primer de tot, gràcies a l'ACM i a l'Agència de Residus per convidar-me i poder explicar i compartir el projecte de compra pública d'innovació del Gironès, un model que nosaltres diem que s'adapta a les necessitats del nostre territori. Us explicaré com. Bé, primer de tot, sobretot l'any 21, vam rebre un ajut de l'Agència de Residus de 385.000 euros per sufragar part de la despesa que suposava engegar aquest projecte, que presentava principalment aquests aspectes innovadors, que era la recollida porta a porta amb identificació de generador, tant domèstic com comercial, a 14 municipis, ara actualment ja en són 15, aquest 15è ja s'ha afegit fora del CPI, més dos més que estan en via d'afegir-se. Un model que s'adapta a les realitats urbanístiques del territori, que és que us deia. Principalment tenim dos models, després ja entraré en profunditat, en funció doncs, una mica de la realitat urbanística de cada municipi i sobretot de la capacitat d'emmagatzematge dels habitatges. És un model de màxima eficiència, en diem, perquè recollim totes les fraccions en vehicles bicompartimentats. Cada vegada que va el camió a recollir, recull dos fraccions. Això presenta un avantatge molt significatiu, que és que ens permet alliberar la via pública de Cubells certs dies a la setmana. I això és un avantatge que ens han fet arribar i ens han traslladat alcaldes i regidors, que sobretot, a diferència de portes a portes tradicionals, en el porta a porta amb aquí al Gironès, doncs això, sobretot, que no es veuen Cubells a la via pública els dies que no hi ha recollida. Val? És un sistema de comunicació bidireccional, perquè tenim implantada una app ciutadana disponible per Android i Apple,
que la gent es pot baixar, a través de la qual ens poden fer arribar missatges. Nosaltres podem enviar avisos a tots els usuaris a través de l'APP. Avisos, per exemple, ara que ha sigut la Revetlla de Sant Joan, poder-los dir que s'avançava la recollida. I ens permetrà, de fet, ja tenim, diguéssim, un cert pagament per generació implantat, però basat en preus públics, i el repte que tenim és acabar-lo aplicant amb una taxa. L'objectiu inicial era assolir una recollida selectiva del 75%. Bé, aquí teniu un mapa de la comarca. Com us deia, tenim dos àmbits de recollida porta a porta. Un d'alta freqüència, que en diem, que es recull en dues fraccions 3 dies a la setmana, 4 dies en setmanes alternes. Tenim 3 dies una setmana, 4 dies la següent, perquè, ara veureu, tenim dues fraccions, la resta i el vidre, que es recull quinzenalment, aquí en els municipis d'alta freqüència. Són municipis, sobretot, que tenen molt de nucli urbà, habitatges petitons, que no els hi permeten gaire possibilitat d'emmagatzematge de residus a casa. Per contra, tenim un model de baixa freqüència de recollida en aquells municipis amb molta distància lineal de recollida entre punts de recollida, tipus urbanització. Són, diguéssim, cases amb parcel·les molt grans que els hi permet una alta capacitat d'emmagatzematge. I aquí recollim 2 dies a la setmana, val? Sent la resta mensual, la recollida de la fracció resta mensual. En tot l'àmbit porta a porta tenim 31.000 habitatges, 31.000 habitants, 12.200 habitatges i més de 1.100 activitats econòmiques. Val? Una fotografia del model d'alta freqüència. Aquí teniu els elements d'aportació dels residus domèstics. Tenim 3 cubells, un de 40 litres i dos de 20. El multimaterial de 40 és el més gran, permet la recollida dels valoritzables o reciclables, paper, vidre i envasos, el marró de l'orgànica i el gris de la resta. Aquí teniu el calendari que us comentava abans, on es recullen 3 dies a la setmana i els divendres cada 15 dies amb la resta i el vidre. En contraposició, tenim el model de baixa freqüència, on es dona un element d'aportació per cada fracció. Sobretot per als envasos, paper i vidre, es donen bujols de 120 litres. Recordeu, són cases que tenen molta capacitat d'emmagatzematge i, per tant, a casa se'ls permet poder emmagatzemar aquests elements. El cubell d'orgànica de 40 litres i el de resta de 40. I la resta i el vidre són mensuals, o cada 4 setmanes. Per aquells habitatges disseminats, tant en un àmbit d'alta com de baixa freqüència, s'han instal·lat unes àrees tancades amb control d'accés, amb contenidors en el seu interior perquè puguin dipositar els seus residus quan vulguin i a l'hora que vulguin. Són 7 hores a la setmana, 24 hores del dia. Val? Es controla l'accés i un cop a dins col·loquen els residus en els seus contenidors. Val? Un dels punts claus, crec, d'aquest model és que les activitats econòmiques tenen exactament la mateixa freqüència que els domèstics, la mateixa. A diferència d'altres portes a portes tradicionals, on sempre s'inicia un porta a porta amb un reforç, ja sigui sobretot de resta o de fracció orgànica. Tenen exactament la mateixa freqüència, però aquella activitat que necessiti o requereixi d'una recollida addicional d'alguna fracció sempre la pot sol·licitar sota un preu públic. Això és interessant. Amb el que aquí ja estem aplicant un cert pagament per generació, perquè aquí els estàs donant, qui realment necessita, té la necessitat d'un servei addicional, és ell qui se l'ha de pagar. Val? Petit peu de pàgina, us he de dir que de 1.100 activitats que tinc, només en tinc 4 que han sol·licitat un reforç. Val? És a dir, les activitats econòmiques s'han espavilat a poder donar sortida dels seus residus dintre del que és la freqüència domèstica. Val? Resultats del model. Aquí el veieu. L'any 21 estàvem a un 42% de recollida selectiva en contenidors oberts a la via pública i l'any 22, l'any següent d'implantar el porta a porta, vam passar a un 87% de recollida selectiva bruta. És espectacular, és immediat, el resultat és immediat. Fruit d'això, destacable, reducció dràstica de la fracció resta i pràcticament vam doblar la captació de la fracció orgànica. Val? Això ho expliquem bàsicament a el que és la individualització de l'aportació, que és el que estàvem aquí explicant en les companyes. Individualitzem les aportacions. Bàsic també vam desconnectar tot el que eren les activitats industrials. Aquestes estan totalment desconnectades. A l'individualitzar les aportacions de la recollida, sobretot ens vam estalviar
el que era el residu de fora passant, tot el que era el residu de fora del municipi ens el vam estalviar, i el que és la fracció orgànica és espectacular, més que res perquè també el mantenir, el fer la bossa compostable com obligatòria per recollir l'orgànica, reduïm moltíssim el que són els impropis en aquesta fracció, cosa que repercuteix directament en el que diem el retorn de cànon. La reducció per la generació per càpita es va reduir, però seria molt ingenu per part nostra pensar que no s'explica en part per fuga d'altres municipis. Tot i així, aquesta fuga entenem que estaria, diguéssim, en vies d'extinció, ara que Girona Capital està implantant el que són contenidors intel·ligents i en certs barris el porta a porta. Tot això no seria possible sense una tecnologia associada. Tots els elements d'aportació de residus, el que són cubells, bujols, contenidors, estan taguejats, tots estan xipats, estan associats a un contribuent, perquè ens basem sempre en base de dades de patró de taxa, control d'accés a les àrees tancades, el dispositiu de lectura mòbil, que és la canellera que els operaris porten per llegir els cubells, i el dispositiu de control d'antena, a tots els vehicles també disposen d'un sistema de lectura. Faré també un petit apunt aquí, més endavant, pel que fa a el que és el disseny de taxa. Totes aquestes dades recollides es volquen amb una tecnologia associada, pel que ens permet veure i fer un seguiment en temps real d'on estan, on estan els vehicles. Podem veure les lectures de tots els dispositius, perquè tots estan taguejats. Val? I aquest software també ens permet, doncs, el que us comentava abans, enviar missatges als usuaris que s'han descarregat l'APP. Ens permet fer uns informes de seguiment. L'interessant d'aquí, un petit apunt interessant, en el moment d'implantar portes a portes, molta gent diu, ostres, 3 dies a la setmana, recordeu que és l'àmbit d'alta freqüència, deien que no farien suficient en 3 dies a la setmana. Gràcies a que tenim, diguéssim, ara lectures, podem fer un seguiment del nombre de vegades que la gent treu el cubell d'orgànic a la setmana. No arriba a 2. Per tant, aquell temor inicial, que és normal, aquella gent que no està habituada a separar l'orgànica, ens acaba demostrant que realment no és necessari. I ara, petit apunt de taxa. L'any 23 vam fer un encàrrec d'un estudi de disseny d'ordenances i taxes basades en un P/G, amb una consultora, que ens va permetre donar o tenir una primera fotografia de com havia de ser aquesta taxa a nivell comarcal. Val? En posterioritat, hem estat amb moltes reunions de treball amb Xaloc, que és l'organisme de gestió tributària a Girona. Hem estat treballant colze amb colze amb ells per tal de dissenyar el que és aquesta ordenança fiscal, aquest informe, aquesta memòria que ens ha de vestir aquesta ordenança fiscal. I recordem que tenim 14 municipis que estan dintre del paraigua del porta a porta del Gironès i la proposta nostra és que aquests 14 municipis vinguin i ens deleguin la taxa a nosaltres. Val? Perquè ja que estem dintre d'un projecte comarcal, el que té més sentit és que aquesta taxa acabi sent del Consell Comarcal. Amb el que estem treballant amb una figura jurídica, ja em disculpareu, no soc jurista, que igual puc fer alguna patinada, que se'n diu de la dispensa, de la dispensa d'aquesta competència, que amb això el que farien seria traspassar-la al Consell i nosaltres el que faríem seria recaptar aquesta taxa a través de l'òrgan de gestió tributari, que és Xaloc. Val? Una primera fotografia de com seria aquesta taxa amb un P/G, la part domèstica. El càlcul de la taxa domèstica tindria una part bàsica, una part fixa, que dintre d'aquí, recordeu que tenim 14 municipis que poden ser heterogenis entre ells pel que fa a serveis delegats al Consell Comarcal. La part fixa, la part global, té una part global que és comuna a tots els 14 municipis, que aquí tindríem el que és el cost de recollida del servei i els ingressos, i una part específica que és diferent per cadascun d'ells. És a dir, aquí tindríem el que són el servei de recollida de voluminosos, la recollida de poda, els abocaments incontrolats que puguin anar contractant o no. Clar, és diferent aquesta part segons els ajuntaments. Val? Aleshores, tindríem la part global comuna, comarcal, més la part específica, configuraria el que és la part fixa i aquí sí que hi jugaria la part variable, que és el comportament dels usuaris. El comportament dels usuaris pel que fa a les fraccions orgàniques, envasos i fracció resta, per trams. Important, per trams. I ara aquí us faig aquell apunt que us he dit abans. La tecnologia funciona, no falla, però a la que hi afegim un factor humà sí que pot haver-hi certa errada. Per tant, és bàsic fer-ho per trams vulgats, val? No per trams absoluts, no per números absoluts. Val? I jugaria, a banda d'aquestes fraccions, també l'ús de deixalleria, però ho hem simplificat. Fins ara, en aquests municipis, constantment ens estaven dient
tant % de bonificació de taxa, si has anat 6, 7, 8, 10 vegades, ara nosaltres amb aquest càlcul de taxa diríem, vas a la deixalleria, ni que sigui un cop a l'any, no t'assumem, no te penalitzem. No hi has anat en tot un any, t'hi penalitzem. Val? I el que serien les bonificacions només de caire social, que és el que comentava l'Anna. El càlcul de la taxa comercial aniria per euro litre instal·lat de contenidors, és a dir, els elements d'aportació que tenen les activitats econòmiques. Com més gran és l'element d'aportació dels residus, se li aplica un euro litre, essent la fracció resta l'euro litre més car. Val? I aquesta seria la part fixa. La part variable hi jugaria el que són els reforços, el preu públic, eh? El preu públic que tenen. Això és el que ells acabarien de configurar-hi, el que és la part variable. Les activitats desconnectades o locals buits pagarien també el que se'n diu una taxa administrativa mínima. No estarien exclosos, sinó que també pagarien. Un petit calendari de dates clau. Necessitarem ara, just en aquest moment en el que em trobo, estem aprovant, diguéssim, el que serien, miraríem d'aprovar el que és la dispensa amb els municipis. Estem acabant de perfilar aquestes reunions, per tal de que a l'octubre poguéssim aprovar aquesta ordenança fiscal i poder-la aplicar ja al gener 25, de 25. Una imatge val més que mil paraules i aquí us presento una mica de fotografia del que és l'alta freqüència. Veureu sempre dos cubells, perquè sempre parlem de que estem recollint dues fraccions alhora. La bossa amb l'adhesiu és el tèxtil sanitari. Val? Solucions plurifamiliars, que aquí les companyes de l'agència van poder veure in situ. Són uns barris d'un dels municipis que tenen una elevada densitat edificatòria. Aleshores, vam agafar places d'aparcament per poder col·locar els cubells. Això va ser fruit i resultat d'uns treballs bastant intensos amb les associacions de veïns d'aquests barris, per tal de que es poguessin sentir el projecte com a propi i pacificar en el moment d'implantar. La baixa freqüència, aquí podeu veure un bujol de 120 sempre acompanyat amb una altra fracció. Com veieu, són cases que ja són més grans. I el que és una àrea tancada de contenidors al seu interior. I moltes gràcies i resto a la vostra disposició en el Consell Comarcal de Gironès i a les preguntes que pugueu tenir. Moltes gràcies. Gràcies, Josep Maria. Realment, molt diferents els números que ens han presentat la Pilar i la Teresa amb els teus, o sigui que hi ha molt marge per millorar. I passem, que vam tenir online a la Mireia Bonastre, suposo que ara ens apareixerà, si ja veig la seva presentació, que és la tècnica del Consell Comarcal de la Conca de Barberà, que és l'altre projecte que presentem, que va finançar, no?, l'Agència de Residus de Catalunya amb aquesta compra pública d'innovació. Mireia? No? Aquesta està encara connectant-se. Ara, no? Va. Ara, bon dia. Gràcies a l'ACM i a l'Agència de Residus per comptar amb nosaltres. Ara us poso la presentació. Disculpeu que no hagi pogut estar avui aquí presencialment. Val? Es veu bé? Sí, Mireia, bon dia. Sí? Bon dia. I amb ella també la veiem. Perfecte. Sí? Em sentiu bé, tot correcte? Sí. D'acord. D'acord, doncs, bueno, inicio la presentació. Com he dit, bueno, gràcies per comptar amb nosaltres, amb la nostra experiència. Us presentem una mica el projecte, que tal com va començar tot aquest rebombori. A veure, nosaltres teníem un model normalitzat de 5 fraccions a la via pública. Els resultats portaven molts anys estancats i, com vèiem, tant les directives europees com els cànons que ens van marcant, doncs vèiem que havíem de fer un pas endavant i havíem de plantejar canvis. Aquests canvis, perquè ens trobàvem al 50%, aquests canvis es van, abans de fer una licitació, van fer dues proves pilot. Una primera prova pilot va ser el nucli històric de Montblanc, que és la capital de comarca, que vam implantar el porta a porta al casc històric. Llavors, l'altra prova pilot va ser en un municipi més petit, de 240 habitants, en el qual vam posar contenidors tancats. Això estem parlant de l'any 2018. Per tant, diguem-ne que la tecnologia era molt, molt inicial. Llavors, els resultats van ser òptims en els dos casos. Sí que és veritat que amb el porta a porta ràpidament vam aconseguir un 80% de la recollida selectiva en aquella zona, també amb contenidors xipats, amb tot, amb les lectures i tot, i els impropis eren d'orgànica, eren molt baixos,
Però amb els tancaments de contenidors també vam observar que potser no hi havia aquest canvi d'hàbit, que potser portàvem una mica més de conflicte amb el veïnat, i obteníem també uns resultats molt òptims. Estàvem entre el 75 i el 80% de recollida selectiva i els impropis doncs, estàvem entre el 5 i el 7, però bueno, estàvem allí treballant per poder-los baixar. Clar, si situem la nostra comarca, som una comarca de pocs habitants, però de molts nuclis disseminats, per tant, havíem de plantejar un projecte que el poguéssim assumir, perquè el cost del servei, com bé deia el company del Gironès, això et comporta optimitzar a l'hora d'anar a recollir municipis doncs, que estan en unes distàncies importants de més d'una hora. I el que vam decidir és ficar el porta a porta amb els municipis més grans, que així obteníem el pes important de la brossa, i amb els altres 15 municipis, que són més de 42 nuclis disseminats, ho fèiem amb els contenidors tancats. Val? Llavors, una mica per saber la diferència entre els serveis que teníem. El que teníem anterior estava a 1.200.000 euros, més o menys. El canvi, que també hem de dir que aquest projecte el vam presentar a la línia de subvencions de compra pública d'innovació de l'Agència Residus, ens el van donar i gràcies a Déu vam poder tirar endavant tot aquest projecte, perquè realment tota la implantació i el cost, com podeu veure, si estàvem en un contracte d'1.200.000 euros, estem ara actualment en un contracte de 2.100.000 euros. Val? Clar, això, el cost per habitatge, també s'ha de tindre molt... És important, aquí també entra el tema de gestió. Eh? Hi ha el cost de recollida i el cost de tractament. Clar, estàvem uns 132 euros i a dia d'avui estem allà a 153 euros. És així. Vull dir, no hi ha més explicació que aquesta. És un, a dia d'avui la brossa té un cost, té una gestió, té un tractament i entenem que aquestes taxes són les normals. Les que no són normals són potser les de 40 euros. No? Llavors, per tant, nosaltres, això sempre s'ha defensat, el servei del Consell Comarcal és un servei mancomunat dels 22 ajuntaments i realment tot s'ha anat amunt i potser per això hem obtingut els resultats que hem tingut. Val? Llavors, bueno, explicar una mica la campanya d'implantació ens va agafar que vam haver de replantejar-la una mica perquè estaven en època Covid i ho havíem d'implantar perquè sortíem d'estar en pròrroga de l'altre contracte. Amb el tema dels contenidors tancats va ser bastant fàcil, van enviar unes cartes amb uns codis ja determinats per cada habitatge, amb una guia on s'explicava el nou funcionament i per què es feia tot aquest canvi. I aquest codi, llavors, la gent se'l podia donar d'alta amb una aplicació, que aquesta aplicació et servia tant per obrir el contenidor com per demanar certs serveis o reclamar incidències. Aquests sistemes es van... bueno, els punts d'informació es van fer al carrer, es va haver de replantejar el tema de les sessions de veïns i tot això, però bé, després van fer el canvi de contenidors, vam unificar punts de recollida i llavors també vam ficar aquest sistema bilateral, que el que ens feia era reduir aquest personal que teníem amb un camió amb càrrega posterior, doncs sempre has de portar dues persones i el conductor, i aquí amb un conductor doncs, ja ho teníem. Així, diguem-ne que la part dels contenidors reduïen personal que el derivàvem a fer el porta-a-porta. Aquesta campanya va ser molt fàcil, repartíem les targetes, ho donàvem d'alta. La veritat és que va ser molt fàcil. Llavors, les fases d'activació van anar a base de que cada municipi tenia de tots els usuaris que teníem, que això sí que és el padró d'habitatge, s'ha de tindre, és un treball molt, molt exhaust, que de fet hem estat 2 anys per polir-ho tot, i el que fèiem és que a partir del 75% d'altes anàvem ja tancant tots els contenidors. I en 2-3 mesos teníem tots aquests 15 municipis i nuclis tancats. Simultàniament, no en teníem prou els contenidors, que simultàniament vam posar el porta-a-porta. El porta-a-porta, com he dit, us posàvem en 7 municipis,
que la capital de comarca, Montblanc, i els municipis més grans. En aquest cas, el repartiment sí que es va fer en punts informatius. Hi havia, repartíem dos tipus de contenidors. Un era un cubell de 25 litres d'orgànica i un de 30 litres de multifracció. Es donava un imant informatiu i s'arribava una carta a cada habitatge dient el dia que podien anar a recollir el material. Allí, amb els punts informatius, doncs anaven allí, ja teníem el padró, anaven fent les altes i tot. Llavors vam retirar tots els contenidors i vam haver de posar àrees d'emergència, un en cada municipi només, i també aquests tipus de tòtems, aquesta foto que veieu, que és un tipus de penjador per a aquests edificis verticals, que no en tenim masses, que som zona rural, però amb aquests pisos doncs vam apostar per aquest tipus de penjador. Les freqüències, també, com deia el company del Gironès, bicompartimentats, optimització de servei, i nosaltres tenim, no hi ha alta freqüència ni baixa, sempre tots tenen la mateixa freqüència, i són, doncs, 3 dies l'orgànica, 2 dies on vas, un al cartró i un la resta. Ara sí que l'estiu hem de dir que l'orgànica l'augmentem a 4 dies, però són els 2 mesos d'estiu, només perquè tenim bastanta de segona residència. Els grans productors, cada dia es fa l'orgànica, ja tenim un servei de comercial, però sí que el rebuig es planteja igual, només un dia a la setmana. Llavors, conjuntament amb tot això, també vam veure que hi havia altres fraccions que són importants dintre del servei i el que vam fer va ser la recollida de poda, bueno, fracció vegetal, voluminosos i posteriorment la recollida de tèxtil, fer-la també sota comanda i porta a porta. Llavors, en el cas de la fracció vegetal, vam repartir aquests sacs per a aquelles cases que ho necessitessin per posar la fracció vegetal. Es demana amb el mòbil, es fa una sol·licitud o es truca aquí al Consell i es passen a recollir. És un dels serveis que funciona, vull dir, cada setmana tenim entre 50 i 60 serveis de poda. De voluminosos també. Hem de dir també que això ha reduït molt les incidències de carrer i també amb el tema del tèxtil, que vam veure que era un residu que molta gent tirava al rebuig i en el moment que l'hem posat dintre de la recollida porta a porta, doncs hem de dir que també hem incrementat molt la recollida de tèxtil. També dintre d'aquesta licitació vam posar un servei d'atenció al ciutadà, és una deixalleria mòbil, és un punt mòbil, que es dirigeix a tots els municipis, un cop al mes o més, segons freqüències, i també és el que realitza visites in situ a cada productor per resoldre dubtes, incidències, i, bueno, i a dia d'avui hem realitzat quasi 400 serveis i és un servei que la gent doncs, és molt proper al ciutadà i va molt bé perquè si es perdó la targeta, si et falta material del porta a porta, per les bosses compostables, per punt de deixalleria mòbil, doncs t'ajuda a tindre més proper o que la gent no vegi que és un servei que es realitza des del Consell i que no el veuen dintre del seu nucli urbà. Val? Tot el tema de tant e-contenidors com porta a porta, clar, ha de portar un control, no? Amb controls d'usuaris, amb control de flota de vehicles, amb control de recollides, amb control de passatges, amb control de tot, no? Llavors, tenim per la part de la recollida del passatge, nosaltres als municipis els hi apliquem un preu mig, aquest preu mig va en funció dels habitatges i en funció del rebuig que generen. Per tant, un municipi té potser una taxa més baixa que la del municipi del costat, ja que no genera tant de rebuig. Això nosaltres ho vam creure convenient perquè així també hi havia una implicació major per part de cada ajuntament. Llavors, tenim una plataforma que ens fa primer control de flota de vehicles, que això et serveix molt per optimitzar serveis, freqüències. Llavors, també hi ha la recollida dels contenidors i també tenim tot el pesatge, què pesa cada contenidor i és el que ens serveix doncs, per aplicar aquesta producció que mensualment passem a cada ajuntament perquè vegi com funciona el seu municipi. Per altra banda, el porta a porta,
Tenim el control d'usuaris, hi ha amb unes canalleres, cada vegada que l'operari recull un bujol, un cubell, doncs es fa la lectura d'aquest contenidor. Aquí hem tingut alguna mica de problemes amb la tecnologia, amb els treballadors, amb els usuaris. En el factor humà, de vegades, també t'altera una mica i aquí ara, a dia d'avui, hem aconseguit tindre les lectures del porta a porta i de poder, amb això, arribar a aplicar un pagament per generació en un municipi de porta a porta. També hem de dir que aquesta aplicació ens serveix, aquesta comunicació bidireccional, per això, per demanar sol·licituds de recollides, comunicacions i altres. I una altra plataforma que tenim, que és la dels contenidors tancats, que aquí és on hem tingut més inconvenient per al tema dels tancaments. Clar, quan nosaltres ho vam posar era el 2019. 2019 la tecnologia evoluciona molt ràpidament i els primers, diguem-ne, que a vegades paguem una mica el pato a l'hora de començar amb una cosa nova, no? Ha anat evolucionant, estem veient altres sistemes que potser funcionen millor i hem de modificar proveïdor tecnològic, ja sigui per tancament com per aquestes lectures, per poder aconseguir aquesta fiscalitat i aquests registres. Una mica els resultats de les implantacions. A veure, el porta a porta, aquí ho he allargat una mica, però al final és hi ha un canvi d'hàbits, hi ha un escepticisme de la gent, hi ha més conflicte, però sí que tens molts millors resultats d'inici. I les notes negatives amb la implantació dels contenidors en targeta, doncs és que, per exemple, l'aplicació del mòbil, no sé si és perquè en zones rurals o perquè tenim zona població bastant envellida, doncs diguem-ne que l'aplicació del mòbil queda una mica en desús en aquest cas. Llavors vam haver de posar moltes més targetes per a la gent. Però en general els resultats, com veureu, us ensenyo els resultats a nivell de producció. A final del 2020 van començar a aplicar, la tendència va ser totalment a l'inversa. Amb la generació estem més o menys igual, però sí que hem de dir que hi ha hagut el canvi de tendència. Tot el que abans era rebut, bé, amb tones, doncs van passar a fer la diferència total. Aquí es veurà més bé. Nosaltres ens trobem un percentatge recollida el 2019 del 52% i a dia d'avui estem 77, 78, 79, bé, segons els trimestres, anualment no sé, però estem entre el 77 el 80%. També la producció per habitant ha baixat, però sí que és veritat també que hi ha una mica de turisme de residus i que pot ser que també hagi baixat per això. I els impropis a nivell de comarca també és destacable, ja que també hi va lligat el retorn del cànon. Actuacions actuals que estem. Ja hem aplicat, estem a inicis de l'aplicació del pagament per generació a un municipi, que és Barberà. En aquest cas, nosaltres vam fer una taxa fixa, la que aplica l'Ajuntament. Nosaltres no tenim delegades les competències en taxes, així que hem tingut que induir que aquest Ajuntament ho vulgui fer i realment hem trobat una molt bona predisposició de fer-ho. I el model escollit va ser tenir una taxa fixa amb una variable per trams, també. Aquestes aportacions, que tenim la lectura de cada cubell amb el tema de l'orgànica, doncs, és com més orgànica fas, com més participis, doncs, menys, vull dir, no tindràs cap penalització. Amb el tema del rebuig, es van donar 12 bosses vermelles, tipografiades per tothom, i eren 12 per any. Vull dir que només pots tirar un cop al mes el rebuig. Si necessites més bosses, estan al preu de l'Ajuntament a 2 euros. Les poden anar a buscar i no hi ha cap problema. Si no es treu amb aquesta fracció, no es recollirà. I la veritat és que en el moment que s'ha aplicat, el rebuig s'ha reduït notablement. Llavors també es poden acreditar els habitatges que generi bolquers amb el tèxtil sanitari i també aquells habitatges que acreditin compostatge casolà, que en són bastants també. I per altra banda, teníem el tema del porta a porta i el tema dels contenidors tancats. Hem tingut algun problema amb el tema d'això de la tecnologia, però estem treballant, hi ha un nucli, que és un nucli pedani de Barberà, que sí que ha aprovat la taxa amb contenidors tancats, i estem treballant amb dos nuclis més que també la volem implantar ja de cara al 2025,
aprovar i aprovar l'ordenança a final d'any per començar el 2025, que aniria també una mica en el tema de les aportacions. Clar, hem de tindre una tecnologia solvent perquè aquesta fiscalitat sigui clara i no es pugui diluir davant de l'usuari. En aquest cas, la quota d'aquests ajuntaments estan a 140 i doncs, també van com menys aportacions, doncs menys pagues, ai, més pagues i a l'inversa del mal rebuig. I també les acreditacions pel compostatge o pel que sigui. D'acord? Doncs bé, fins aquí la meva presentació. Gràcies, deixo de compartir. Moltes gràcies, Mireia, per la presentació. També uns resultats bueno, molt superiors a la resta o a la mitja de Catalunya. I també per bueno, les faccions que ens heu explicat, no? Que feu de poda i de tèxtil, que després en parlarem, i dels inconvenients que també ho heu anat superant. Val? Sí, llavors, gràcies. Bueno, ara, si en cas, doncs, passaríem a les preguntes que ens han anat formulant. Si hi ha algú aquí primer dels presents que pugui fer una pregunta i si no passaríem a la que ens han dit online. Bueno, una, potser la primera parlana, això de les taxes, em preocupa. Em pregunten si el model de la taxa de la Diputació, si preveu, si preveu pels habitatges, per exemple, ho lliga amb les persones que estan empadronades a cada habitatge o amb les activitats, pues, si és un hotel, el número d'habitacions que té l'hotel, no? O és fix per tots els habitatges i és fix per totes les activitats econòmiques? Bé, el primer que he de dir és que el nostre model és això, un model. Nosaltres tenim taxa de residus exactament, però... Ai, sí, sí. Coses en directe. Bueno, començo una altra vegada. Deia que el primer que he de deixar clar és que el nostre model és això, un model. Nosaltres tenim 200 municipis delegats segur i jo crec que prop de 300. Això què vol dir? Que el nostre model és general i que intentem que serveixi per tothom i que després cada ajuntament agafi el que li sembli més correcte que l'adapti a les seves característiques. En concret, respecte a la pregunta, la primera part que diu el nombre d'habitants, nosaltres no el tenim al nostre model perquè nosaltres no el podem gestionar, perquè aquesta dada ve de l'Ajuntament. Nosaltres no el tenim, llavors ens complica molt la gestió i tampoc la terminem de considerar, bueno, no deixa de ser indiciari també, eh? Però això no vol dir que no serveixi com sistema de quantificació de la taxa. I l'altra era respecte a les habitacions... Sí que el nostre quadre, no el recordo de memòria, però sí que crec que concretament als hotels potser que sí que hi hagi algun tram, diferents trams, però això, com dic, és que això podem adaptar-ho. Poso un exemple, si un municipi no té cinema, doncs no cal que posi un cinema. Si un municipi no té més que un hotel, doncs no necessitarà diferències segons les habitacions. No? Llavors, depenent del teixit comercial o industrial que tu tinguis, doncs adaptaràs el teu quadre, no, a les teves característiques. Perfecte. Llavors, una altra pregunta també que la Mireia també ens ha presentat ja potser una miqueta. Ens pregunten quin creieu que són els principals obstacles, reptes per implantar models eficients o sistemes de taxa justa. Va dirigit una mica a tothom. O sigui, suposo que això dels obstacles, no? O sigui, i potser com vèncer-los, com fer-ne front. Bueno, jo crec que s'ha... Ara els companys dels municipis diran més informació, però el primer de tot és que ha d'haver-hi una decisió política. Vull dir, ha d'haver-hi una voluntat política de complir la normativa per començar i implantar un sistema que ens permeti assolir els objectius. Això és el primer de tot. Si tenim això, tenim els recursos necessaris per implantar-ho, doncs evidentment hi haurà obstacles, hi haurà dificultats, perquè al final estem parlant d'un canvi d'hàbits a la població i això sempre costa, no? Però tenim aquí exemples, és cert que hem portat els bons de la classe, no? Els millors de la classe, però tenim exemples de que això és possible i es pot implantar i els resultats acompanyen, no? Per tant, no sé, completeu vosaltres, no? Però volia començar amb aquest tema de la decisió i la voluntat política, no? Val, jo... Hola, Mireia, què tal? És perquè ens hem anat trucant. Aviam, jo... Cert, és a dir, és bàsic que hi hagi una voluntat política i un consens polític, però un cop saltat aquest obstacle, jo si puc compartir una mica el que són, diguéssim, els principals obstacles o punts negatius que tinc
ara en el dia a dia del model. Un és, que ja el compartirem, que és el tecnològic, que és el que hem dit. La tecnologia funciona bé, però a la que hi afegim un factor humà, que els operaris hagin de llegir amb la canellera, sí que hi ha una errada aquí. I als operaris els has d'anar perseguint, l'empresa has d'anar perseguint l'empresa perquè els operaris llegeixin, perquè el dispositiu mòbil o bé se l'han deixat a base o no l'han carregat, o se'ls ha caigut a terra i se'ls ha trencat, i els has d'anar perseguint per tal de que cada dia hi hagi lectures dels cubells. En el nostre cas, fins i tot hem interposat una primera sanció econòmica a l'empresa perquè hi havia davallades de lectures i això no ens ho podem permetre si volem, diguéssim, acabar implantant un pagament per generació i que la gent confiï en aquest sistema. Val? Per tant, jo crec que és un punt flac que hem intentat solventar amb un disseny de taxa per trams, i l'altre és perseguir a l'empresa per tal de que compleixi amb la seva obligatorietat, que és la de llegir. Val? Llavors, ja a nivell més petit, per exemple, com us he dit, el que són els habitatges disseminats, en el nostre cas, en el Gironès, accedeixen mitjançant un control d'accés a dintre d'una caseta, però un cop a dintre de la caseta tenen els contenidors oberts. Val? Sí que m'he estalviat jo el residu fora passant, però clar, els habitants que un cop accedeixen dintre de les casetes continuen tinguent exactament el mateix comportament que quan tenien els contenidors oberts a la via pública. Val? Ara, recentment hem instal·lat unes videocàmeres a l'interior de les àrees tancades i ara sí que estem veient una mica, podem anar a localitzar qui és aquell usuari que te descontrola una mica el comportament dintre de l'àrea tancada. Val? Què més podria compartir amb vosaltres? El tèxtil sanitari, la recollida de tèxtil sanitari. És una tercera fracció. Us he dit que hi ha dues fraccions en la recollida del porta a porta, però hi ha certament una tercera fracció que es recull cada dia que hi ha recollida, que és el tèxtil sanitari, els bolquers, les compreses, fins a un punt que en el moment d'iniciar el servei estava dimensionat per poder recollir amb uns receptacles que hi havia al costat dels vehicles, però certament ara ens estem trobant que alguna vegada s'ha d'anar a fer una transferència interna enmig de la ruta o fins i tot tenim vehicles que van com arbres de Nadal amb tot d'allò. I estem treballant, tenim una proposta sobre la taula, que és fer una petita prova pilota en algun municipi d'instal·lar una bústia amb identificació d'obertura per tèxtil sanitari. I crec que haurem d'anar cap aquí. Val? No sé. Jo em sentiu? Sí? Sí? Em sentiu? Sí. Val. Jo només volia comentar que amb el tema de les taxes ens trobem dos problemes a l'hora de dir, nosaltres que no teníem delegada les taxes, que motivar que un ajuntament la vulgui posar, no? Que vulgui afrontar, que sap que això li pot penalitzar políticament, posar unes taxes segons el pagament per generació. Això és difícil, però ho hem aconseguit i nosaltres la nostra intenció és que això sigui una taca d'oli, que se pugui... S'ha congelat. Que les dades han de ser molt solvents, llavors l'alcalde o alcaldessa ha de tindre molt clar que funciona bé, i l'altre és el tema de convèncer amb un ajuntament de que fer-ho bé costa més. Costa més. És que fins ara potser costava poc, no? I llavors de dir, com és que si ho estem fent bé estem pagant més, no? En tema d'aportació, i això sí que és un dels temes que costa més de fer entendre en nosaltres els 22 ajuntaments que tenim, de dir, doncs sí, estem encapçalant, no?, a les comarques de Catalunya a nivell de recollida selectiva, ho estem fent molt bé, som model, però estem pagant molt. No? Llavors, això és un dels missatges contradictoris que de vegades ens costa més de vendre. Només volia dir això. Jo només puntualitzar molt ràpidament el que ha dit la Mireia. Sí que entenem que aquest és el missatge més complicat, com dius, fer les coses bé és més servei, millor identificació i, per tant, més cost, però ens prepara millor per al futur en el que sabem tots i ho tenim claríssim que la fracció resta cada vegada serà més cara perquè haurem d'internalitzar tots aquests costos perquè tenim un impost
que encareix la gestió de la fracció resta i tenim, en canvi, un sistema d'incentius per fer tota la recuperació de materials o valoritzar les nostres fraccions. Per tant, és més car avui, però ens prepara millor per al futur ser més sostenible econòmicament en aquest servei. Jo volia dir que una de les principals dificultats és tenir també un equip tècnic bo, i avui tenim dos exemples claríssims dels locals que tenen un equip tècnic que ha sapigut aprofitar aquestes oportunitats, que ha sapigut implantar, i això per a tots els altres municipis és important, perquè ara tenim exemples clars on han superat o estan superant els reptes tecnològics, estan valorant més la tasca dels treballadors i l'important que és aquesta tasca dels treballadors, i per tant, animem a tots els ens locals a dotar-se de bon equip tècnic. Una vegada està aquesta voluntat política, és important que després pugueu portar-la a terme i treballar-ho personalitzadament, de manera individualitzada a cada municipi. I això, al final, doncs, dona resultats com hem vist en aquests casos. Moltes gràcies, Pilar, i moltes gràcies a tots els ponents. Ens han quedat més preguntes per respondre, però ja ho farem online, via correu electrònic, perquè ara no ens dona temps. I, donem pas a la següent taula, no?, que ens moderà la Núria Camps i que va la nova gestió del tèxtil et queda bé, no?, que va del pacte de la moda circular, que és una cosa que estan treballant des de fa 2 anys i que segur que també serà ben interessant. Bé, gràcies per tot. Bé. Bon dia a tothom. Comencem aquesta segona taula, que és la taula en què presentarem també la gestió del tèxtil i en concret el pacte per la moda circular, que és una taula que personalment em fa molta il·lusió perquè portem molt de temps treballant amb aquest procés de construcció, de cocreació, diguem-ne, del pacte per la moda circular, i que avui aquí també moltes de les persones que ens acompanyen són també fins i tot entitats gestores de residus, persones de la universitat, també persones d'ajuntaments que estan en aquest procés, diguem-ne, de construcció col·lectiva, no? I per fer-ho, jo penso que res millor que tenir a 3 companyes com les que avui ens acompanyen. La Mireia Canyelles, ella és la responsable de Desenvolupament Sostenible del Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural de la Generalitat. Amb ella ens vam conèixer arrel d'unes jornades que es van fer el gener del 21 sobre el full de ruta d'economia circular, amb una sessió adreçada als ens locals específics, en què molts d'aquests temes que avui han sortit en la primera taula també van sortir, i molts altres, i allà es va identificar que seria bo, doncs, d'alguna manera, treballar per posar el fil a l'agulla per tal de que es construís un procés, doncs, que portés el pacte per la moda circular, donat que hi ha un gran volum de teixits que van a parar al contenidor gris i que, per tant, no reciclen oportunament. Per tant, ella, diguem-ne, és una de dels motors que ha fet créixer aquest procés, junt amb la Pilar Xiva, des d'ARC i des de Data Ambient, que és la secretaria del pacte, i que també, doncs, tant la Marique com en Jordi fan una funció capdalt de tot aquest procés, no? Llavors, res més, jo li passo d'entrada la paraula a la Mireia i després aniré presentant a la resta de companyes, perquè totes les seves intervencions crec que són molt importants de cara a mostrar aquest esforç col·lectiu. Moltes gràcies, Núria. Un plaer estar aquí, agrair-vos que ens convideu i sobretot el suport de tots aquests anys. A veure si... m'ha dit, controleu-vos. La presentació m'espero. Perfecte. A veure si funciona. Mira, aquí ho tenim. A veure, perfecte.
més o menys ja s'ha dit, com ha dit de totes maneres, encara que s'hagi dit, és molt important recordar per què estem aquí i per què vam impulsar el pacte, i vam impulsar el pacte per la problemàtica ambiental i social derivada d'un sector que és dels més contaminants de tots a nivell mundial i també a nivell de Catalunya, no? Llavors, a nivell de Catalunya les xifres, com també hem anat veient, no són millors que a nivell mundial. Tenim una alta, molt alta generació, una mica més alta que a nivell europeu. Estem a 25 quilos per habitant ni any i, com hem vist, només un 12% es recull selectivament, el que implica que tenim grans volums d'uns 150.000 tones cada any que van, doncs, o abocador o els incinerem, la qual cosa implica una pèrdua importantíssima a nivell de material, no? I tenim, per tant, com tots vosaltres també coneixeu, una problemàtica. Encara avui en dia la recollida selectiva del tèxtil es veu com un bé social, però no es veu tota l'oportunitat de recuperació material que tenim i de reducció de la contaminació ambiental, no? Com ja hem comentat. Passo ràpid perquè això ja s'ha anat dient, no? De totes maneres, hem anat veient també, s'ha parlat molt a nivell normatiu, la normativa, sobretot a nivell europeu, estatal i catalana, està evolucionant molt fortament en aquesta direcció. Per tant, ens calia anticipar-nos i preparar-nos per tot aquest moviment. Algun d'ells ja fa anys que arriba, doncs, entre d'altres, com tots sabeu, a l'1 de gener de l'any que ve cal tenir implementada una recollida selectiva, però sobretot els que coneixeu, doncs, l'estratègia del tèxtil que va aprovar l'any passat la Comissió Europea, doncs, vol erradicar el fast fashion i fer un salt endavant a favor de sistemes molt més sostenibles i circulars, no? Per tant, d'aquí, com veureu, hem fet un llarg camí, però bàsicament vam visibilitzar l'oportunitat de fer un acord voluntari entre actors de totes les baules de la cadena de valor del tèxtil per fer aquest salt endavant. Per altra banda, és molt important esmentar que vam veure, doncs, que a Catalunya el sector del tèxtil era un sector econòmic encara important, o havia estat malauradament molt, molt més en el passat, però encara ara teníem moltes empreses pioneres que s'estaven dedicant al tema, i alhora que hi havia moltes iniciatives puntuals molt capdavanteres en el sector del tèxtil circular i sostenible. Què passava? Que una mica aquestes iniciatives no estaven articulades juntament entre elles, no? Per tant, no m'entretindré aquí. Com us ha dit la Núria, ens vam conèixer el 2021, però de fet la idea del pacte es remunta al 2017. Per tant, ha estat un llarg camí. Sí que dir, sobretot, reconèixer l'ingent treball que hem fet amb molts dels que vosaltres avui ens esteu escoltant, amb l'associació i molts altres actors, sobretot el 2021 i 2022, que vam fer un treball de cocreació molt important entre actors per sentar les bases d'aquest pacte que ara us explicaré, no? Aleshores, què hem fet durant tot aquest procés? Hem assegut en una mateixa taula representants de totes les baules de la cadena de valor del tèxtil, bàsicament productors i indústria tèxtil, gestors de residus, l'administració pública, la local, la supralocal i la de Generalitat de Catalunya, universitats i centres de recerca i el tercer sector. Per tant, des del principi vam pensar que valia la pena asseure'ns amb uns quants d'aquests actors. Inicialment van ser uns 35-40 actors amb els que vam acordar, doncs, una sèrie d'objectius globals que són els que ara us l'explicaré a la propera diapositiva. Però, en tot cas, d'aquell primer nucli impulsor, ara mateix estem a 116 signataris, trobareu tots els signataris a la pàgina web del pacte, i la veritat és que ara ja som un grup molt important d'actors de totes aquestes baules, que tenim la missió principal. Quina era?
quin és fer xarxa, col·laborar entre nosaltres i sumar els esforços de tots per anar tots en una mateixa direcció. No? I és molt important dir que el pacte ha estat i continuarà sent sempre obert a noves aliances, nous ajuntaments que us voleu adherir, noves empreses de tota la tipologia de mides. Aleshores, bàsicament, el que vam, no volíem que el pacte fos una mera declaració d'intencions, sinó que el que volíem és sentar uns objectius quantitatius. I seguint una mica la jerarquia de residus que ha comentat la Pilar, volíem començar per establir uns objectius de reducció de generacions. Ens semblava que era fonamental començar per aquí. Sentar després també uns objectius d'increment de recollida selectiva i després uns objectius de valoració, tant en quant a reutilització com en quant a increment de material reciclat en la fabricació de nous productes. No? I aquesta és la part principal i amb la que acabaré, amb aquestes últimes diapositives. Bueno, m'he oblidat, he anat tan ràpid a parlar del calendari que m'he oblidat de comentar-vos que després del treball de cocreació i de sentar els objectius que us he comentat, i aquests objectius globals van vinculats a uns objectius específics per baula, el que vam fer és fer un acte de llançament del pacte el 31 del maig del 2022. D'acord? Aleshores, des del 22 fins ara, el que estem fent és desplegar un pla d'acció. I com fem aquest pla d'acció? Ens reunim amb grups de treball, quatre grans grups de treball, i dels quals se'n deriven diversos subgrups de treball, que ara m'agradaria repassar-los molt ràpidament, només perquè tingueu una pinzellada de sobre quines temàtiques estem treballant. D'acord? De fet, molts dels que esteu avui aquí connectats probablement formeu part d'alguns dels grups de treball, probablement sobretot el primer, però estem oberts a que participeu amb la resta de grups. Doncs, bàsicament, doncs, tenim un dels grups de treball que estan més enfocats en projectes pilots de selectiva, que avui els hem repassat doncs, molt bé. També s'ha treballat en el marc del pacte la guia que ara presentarà la Nora, la guia per la contractació del servei de recollida. També, bueno, ja. Després també estem, doncs, és que no llegeixo tan lluny. I no sé. Aquí ho tens per va. Molt bé, bueno, bàsicament les proves per implementar la recollida selectiva. Després, doncs, molt important, la reutilització, doncs estem detectant doncs, quines són les bones pràctiques que s'estan implementades tant a nivell de gestors, estudiant bones pràctiques a nivell dels gestors, com a nivell d'ajuntaments, doncs, que teniu projectes pilots, veure com podem exportar-los a altres territoris, sempre de la mà d'Areca, doncs, de l'Associació de Centres i Serveis de Reutilització. Després, molt important, també s'ha dit avui, el sistema de responsabilitat ampliar el productor, quan tot i que sembla pel Ministeri que anem una mica tard i que no es podrà implementar l'any que ve, realment quan s'implementi ens afectarà tots molt i per tant aquest any estem realitzant un estudi específic per sentar les bases de com creiem des de Catalunya que s'hauria d'implementar aquest sistema i tenir clars quins són els criteris que hauríem de posar sobre la taula al Ministeri. Després, doncs, a nivell del reciclatge, que la fabricació a Catalunya de reciclatge incorpori molt més material tèxtil postconsum, estem realitzant diversos projectes. El més important és el RETEXCAT. És un projecte que agrupa doncs, una vintena d'actors a tot Catalunya per fer una d'aquestes cadenes complerta, no? Des de la recollida fins a la fabricació, que es faci a Catalunya amb tèxtil reciclat. Després, tota la part de compra pública verda. Com a administració hem de donar exemple al conjunt dels actors, incorporar criteris perquè el tèxtil que incorporem com a administració doncs, sigui més sostenible i circular. Aquí doncs, ja tenim algunes iniciatives rellevants, estem treballant ara també en interior i aquí s'ha fet una guia molt interessant al respecte amb la patronal SECOT.
tot el camp de l'ecoetiquetatge, el passaport digital de productes que ens arribarà i sembla que la família del tèxtil serà una de les primeres famílies que incorporarà el passaport, ens afecta molt. Per tant, el que estem fent de moment aquest 2024 és fer dos estudis, un de durabilitat i un altre de reciclabilitat, per veure de quina forma podem garantir aquesta fabricació més circular. I després doncs, hi ha tot el camp de la difusió i de la sensibilització que ens ha portat a fer diverses actuacions, com ara participar, doncs, durant dos anys consecutius s'ha participat a la passarel·la 080 amb roba de segona mà o roba remanufacturada, s'ha comptat amb la col·laboració del Miqui Núñez, com a, que tota la seva, els seus concerts ho fa amb roba de segona mà, al Saló de l'Ensenyament, potser ara la Maria Serentil ho comentarà, doncs li deixo l'aspecte de comunicació i sensibilització a la Maria, que us explicarà no només el que hem fet, sinó el que està previst, que encara és més interessant. Així que jo ho deixaria aquí. Moltes gràcies. Bueno, aquí teniu algunes imatges, si la Maria ja ho explica, ja ella ho entrarà en detall. Vinga, moltes gràcies. Moltes gràcies, Mireia. I ara a continuació ens parlarà la Nora Sant Sebastián. Ella és tècnica del Departament de Foment de Recollida Selectiva de l'Agència de Residus de Catalunya i alhora doncs ella ens presentarà una mica la guia per la contractació del servei de recollida i de gestió de residus, que jo crec que és una eina molt important i que, a més, a l'hora dintre d'ella doncs, hi ha també tot un seguit de bones pràctiques, d'iniciatives, d'exemples concrets que jo penso que és d'utilitat que la gent el pugui conèixer i revisar. Endavant, Nora. Moltes gràcies, Núria. Gràcies a tothom que ens esteu seguint i que esteu aquí. Per mi és un plaer estar aquí fent una mica la difusió d'aquesta guia. És un document molt, molt nou i jo crec que molt important, que serà d'utilitat pels ens locals que han de començar a fer les licitacions d'aquest servei. Per començar, m'agradaria fer quatre dades de en quina situació estem a nivell de gestió del tèxtil. No? Crec que, per començar, podem posar sobre la taula que a nivell general hi ha un rati promig, cadascú de nosaltres, amb la generació anual, estem generant uns 21 quilos habitant any de residu tèxtil. En molts casos no som conscients, però és una quantitat molt, molt important. I, malauradament, d'aquesta generació, que ja és molt important i que l'hauríem de disminuir, sens dubte, només estem recollint selectivament, s'ha anat dient, un 11% d'aquest residu tèxtil general generat, un 11 i poc per cent. Per tant, pràcticament el 19 quilos habitant any estan en el contenidor gris, el contenidor de rebuig, i, per tant, estan en o abocador o incineradores. El residu tèxtil és un residu que té un potencial de valorització, de reutilització i fins i tot de reciclatge molt, molt important, és dels residus més importants i, malauradament, com no l'estem recollint selectivament, aquest potencial no estem sent capaços de tirar-lo endavant. Per tant, tenim un repte per davant important. I d'aquest 11% d'aquest residu tèxtil que recollim selectivament, això se'n va als gestors autoritzats a nivell de Catalunya i també crec que val la pena posar sobre la taula que tenim molt marge de millora a nivell de les sortides d'aquest residu i de la gestió que s'està fent a nivell de valorització. Ara, majoritàriament s'està fent reutilització, però s'està exportant fora d'aquí. Nosaltres tenim un objectiu de prevenció de que aquesta reutilització es faci de quilòmetre zero, que es faci de la manera més local possible, i això requereix que es faci la classificació, el triatge del 100% d'aquest residu aquí, que tinguem una bona xarxa de botigues de segona mà perquè puguem fer aquest bon ús i aquesta venda de segona mà, i, òbviament, es pot exportar, no estem dient que no, però cada cop és veritat que això s'està endurint i fins i tot hi ha països que ho estan limitant molt. Per tant, crec que tenim molt marge de treballar amb la millora també d'aquesta valorització. Ho comentava la Mireia, no m'extendré. A nivell de recollida selectiva, ho dèiem, la situació actual és que estem a l'11,3% amb dades 2022, només 2,4 quilos dels 21 els estem recollint selectivament
i l'objectiu fixat a nivell del Pacte per la Moda Circular de recollida selectiva és arribar al 2025, l'any que ve, al 25 o 30%. S'hauria de multiplicar per dos la dada que tenim a data d'avui i, per tant, el repte és molt important. I a nivell de canvis normatius, s'ha parlat abans, jo focalitzo la llei 722 amb respecte a la gestió del tèxtil. La llei 722 fixa l'obligatorietat de la recollida selectiva del residu tèxtil a finals d'aquest any, o sigui, a l'1 de gener del 2025 és obligatori. A nivell de Catalunya, aquest residu ja era obligatori, era obligatori recollir tots els residus generats a nivell municipal, però la llei 722 dona molt d'èmfasi al tèxtil com a fracció pròpia i, per tant, com a competència municipal també a nivell d'ajuntaments. Per tant, en aquest sentit, com a competència municipal i com a servei que hem de donar com a ajuntament, la formalització jurídica d'aquest servei, en el cas de voler externalitzar-lo, si no es té un servei municipalitzat, és un contracte públic, és una licitació. Això ens implica que els convenis que s'han fet servir fins ara, i que és majoritàriament el que s'ha fet fins ara, o fins i tot l'autorització de l'ús del sòl públic, no és la via que s'ha de gestionar i, per tant, hem de començar a treure contractes públics o licitacions en cas de voler externalitzar aquest servei públic. I la llei 722 també fixa, i ho comentàvem abans, que en el termini de 3 anys sembla que s'endarrerirà una mica, però sí que parla d'aquest reglament de règim de responsabilitat ampliada del productor pels residus tèxtils. Tenim exemples, ho comentava abans la Pilar, d'altres residus, i en aquest cas s'està començant a treballar ja o s'està començant a plantejar tot el tema del reglament de la responsabilitat ampliada del productor pel tèxtil. Per tant, els reptes, com heu vist, a nivell de dades i a nivell normatiu i a nivell d'objectius que ens fixem, són molt importants. Tenim una necessitat d'ampliar i optimitzar el servei de recollida selectiva per tal d'arribar als objectius que ens estem fixant. Evitar tots aquestes tones i tones de residu tèxtil que ara mateix estan anant a abocador, a disposició o a incineració. Millorar aquesta valorització del residu tèxtil un cop l'hem recollit selectivament perquè hi hagi el màxim potencial de reutilització i, si pot ser el més local possible, doncs molt millor. I, efectivament, preparar-nos per aquesta cobertura econòmica d'aquest futur sistema de responsabilitat ampliada del productor, no? I llavors, en aquest context, com a agència de residus i en el marc del Pacte per la Moda Circular, vam agafar el compromís d'elaborar una guia per la contractació del servei de recollida i gestió del tèxtil pels ens locals. Volem dotar als ens locals d'una eina que els pugui servir per fer aquestes licitacions per tal de donar compliment a la llei 722, però també per millorar aquesta recollida selectiva, per millorar la valorització a nivell de gestors, etcètera, etcètera. Us he posat aquí molt breument l'índex. La guia és molt extensa. Aquí tenim una mica els objectius, parlem d'objectius i abast, introducció, la implementació de la recollida, tot el tema de sensibilització i comunicació, fiscalitats i mecanismes d'incentivació també per a aquesta recollida, els aspectes ja més contractuals per poder fer aquestes licitacions, tant tècnics com més administratius, i després un annex de definicions, una altra de normativa i una altra d'experiències d'interès, que són experiències d'èxit que creiem que podem replicar, no?, en altres municipis i que poden servir com d'exemple per altres municipis. Molt breument, primer de tot vull fer una repassada de quin és l'esquema de costos i ingressos de la gestió del tèxtil a la data d'avui. A nivell de despeses, podem parlar de la recollida, parlem del transport, la preparació per la reutilització, la classificació i l'eliminació, ja sigui recollit com a recollida selectiva de tèxtil o ja sigui els costos del tèxtil recollit en el contenidor gris, amb l'impost, amb el tractament com a resta, i etcètera, etcètera. Després, a nivell d'ingressos, doncs, hi ha ajuts i subvencions amb la contractació, per exemple, en centres especials de treball o a subvencions a nivell d'economia circular, de prevenció o de recollida selectiva, per exemple, que
posem a disposició des de l'Agència de Residus. Ingressos, doncs hi ha ingressos de reutilització i de reciclatge, però són ingressos que és veritat que són molt fluctuants, no són ingressos gaire estables. I també hi ha a nivell del retorn de l'impost cedit o el retorn de cànon que coneixem, que també hi ha un retorn per potenciar aquesta recollida selectiva per cada tona recollida selectivament i portada amb un gestor autoritzat. Molt breument, el model actual i majoritari, ho comentàvem abans, acostumen a ser els convenis i sense cap mena de contraprestació. Hi ha aquest mantra, no?, que el tèxtil va sol, el tèxtil no és veritat que va sol, de moment s'està mantenint el sistema així, però també estem tenint els resultats que estem tenint. Vull posar-ho sobre la taula. I a part, bueno, hi ha un cost implícit, hi ha un cost implícit que és el que estem dient. Pràcticament el 78% d'aquest residu que estem generant està en el contenidor gris. Sembla que va sol, no és veritat. Aquest residu que té molt potencial de reutilització s'està recollint en el contenidor gris, s'està portant en una planta de tractament, s'està pagant el tractament com a fracció resta i s'està pagant l'impost també com a fracció resta quan podríem treure'l d'aquí i gestionar-lo d'una manera molt millor. A nivell de l'esquema de la responsabilitat ampliada del productor, bé, doncs ens haurem de preparar quan comencem a treballar en el reglament de la responsabilitat ampliada del productor i ens diguin quant costa recollir això, si no estem pagant per aquest servei com fins ara està passant, no podrem dir que està costant X o no X, simplement podrem dir que de moment no s'està pagant i per tant això jo crec que considero que pot ser un perill a nivell d'aquest reglament. I finalment, ho hem dit, per activa i per passiva, els resultats ambientals són clarament insuficients i per tant el repte per davant és important i per complir els objectius per nosaltres cal sens dubte incorporar costos, incorporar pressupost en aquesta gestió. També a la guia expliquem clarament com la llei 722, la disposició addicional 19a, sí que fixa clarament que aquesta contractació ha de ser una contractació reservada, com a mínim el 50% de l'import d'adjudicació ha de ser amb una entitat o amb una empresa d'inserció o un centre d'inserció i, per tant, cal justificar molt clarament en l'expedient això i cal deixar clar que altres fórmules jurídiques, com en alguns casos ens hem trobat a algun ens local que ha volgut fer una subcontractació amb un centre d'inserció, no és vàlid. O sigui, la disposició addicional 19a deixa molt clar que ha de ser un contracte reservat i aquesta subcontractació no dona compliment a aquesta disposició. A nivell de configuració de la licitació i tenint en compte el tema de la reserva del contracte, creiem que el millor és poder fer una contractació específica, una licitació exclusiva per a aquesta fracció i així donar compliment d'una manera senzilla en aquesta reserva del contracte. També entenem que els ens locals estan amb els seus tempos i tenen les seves situacions a nivell de contractes i de licitacions i, per tant, doncs, et pots trobar que igual estàs just preparant la licitació de tot un contracte amb lot i, per tant, en alguns casos, una altra solució és fer diferents lots i un lot específic per la fracció tèxtil per donar compliment a aquest 50%. I fins i tot, és el menys desitjable, però podem entendre que cadascú es pot trobar amb les seves circumstàncies, una contractació global sense lot específic, vale? Però caldrà donar la justificació específica de com donar compliment a aquesta disposició 19a. I aquí faig una mica el plantejament així més general o més plantejament filosòfic de la guia com a proposta a nivell administratiu, el que dèiem. Per complir els objectius creiem que cal posar recursos per poder arribar als objectius tant de recollida, de reutilització i de valorització. I en aquest sentit proposem que es comenci a pagar per aquest servei, cosa que fins ara a través dels convenis no s'estava fent. I hem fet una proposta perquè ens ha sigut difícil treure l'entramat una mica de què és el que estava costant això i hem fet una proposta de si ara una tona de tèxtil que majoritàriament està anant al contenidor de resta, quan ens està costant recollir-la, portar-la a una planta de tractament i el seu impost. I
calculem o proposem que el pressupost d'aquest servei sigui la contraprestació equivalent a aquest estalvi si aquesta tona d'art tèxtil no va al contenidor de resta. I aquí poso un exemple de càlcul perquè siguem capaços. L'objectiu fixat a nivell de pacte per la moda circular dèiem que era recollir com a mínim aquests 5 quilos habitant any. Doncs, per exemple, un municipi amb una població de dret o amb un cens de 20.000 habitants. Calculem que el cost de referència aproximant del tractament d'una tona de resta a nivell català són uns 150 euros tona. Si aquest objectiu de recollida fixem que volem arribar als 5 quilograms habitant any, el pressupost anual del servei podeu visualitzar que sortiria que reservem 15.000 euros a nivell de pressupost d'aquesta licitació, vale? Per fer aquesta recollida i aconseguir aquests 5 quilograms habitant any. Vale? Som conscients que a nivell de territori és veritat que hi ha molta diversitat territorial, no? I en aquest sentit, doncs, zones més rurals o més disperses, aquests costos poden augmentar. Llavors hem posat aquí alguns coeficients, vale? Per poder adaptar aquest pressupost i augmentar aquest cost de referència d'eurotona a diferents casuístiques a nivell territorial. I a nivell administratiu, el sistema de retribució, el plantejament és que aquest sistema de retribució sigui amb caràcter retroactiu en funció dels resultats obtinguts. És a dir, nosaltres reservem aquest exemple que he posat, els 15.000 euros per tot el contracte i posem sobre la taula que volem aconseguir els 5 quilograms habitant any. Volem la millor oferta, volem l'oferta que ens permeti arribar aquests objectius. Durant un any es podrà estar fent el servei i un cop finalitzat l'any, si s'han aconseguit els 5 quilograms habitant any, es paga la totalitat del pressupost i si no s'ha aconseguit es paga la part proporcional. Per tant, el pressupost és un pressupost, però després serà un estalvi real. És el pagament de l'estalvi real de tot aquell residu tèxtil que s'ha evitat portar en el contenidor gris o el rebuig, no? En aquest sentit, tots són propostes, eh? Després aquí cadascú pot afinar si, escolta'm, jo poso els 150 o mira, jo de moment poso 100 euros tona o fins i tot posar més, eh? També proposem, en aquest sentit, no demanar ni valorar oferta econòmica, vale? Això sí que és veritat que a nivell de licitació és com molt molt revolucionari, es comencen a veure cada cop més perquè volem això, volem les millors ofertes tècniques, aquelles que ens garanteixin tenir el millor servei, apropar al màxim el servei al ciutadà per complir aquests objectius. Per tant, la proposta és no valorar l'oferta econòmica i, per tant, el pressupost del servei seria el preu d'adjudicació si es compleixen els objectius. Torno a dir, de vegades a nivell d'ens locals ens han comentat que és difícil fer el compliment, no? O posar sobre la taula, segons taules d'interventors, de que no demanarem o no avaluarem el preu econòmic com a criteri. Però a l'igual no podem no posar zero, però podem posar molt poca puntuació, uns 20 punts, per exemple, per l'oferta econòmica, en comptes de que al final guanya el que més barat ho fa, no? I això a nivell de criteris d'adjudicació una mica per nosaltres era donar-li molt de pes a aquesta oferta tècnica, aquesta oferta que ens garanteixi el millor servei amb aspectes organitzatius, operatius i de millora de la recollida selectiva. Tots els recursos, ho deia, per exemple, doncs oferiments de posar espais de venda de segona mà perquè la gent també visualitzi que aquella roba que s'està recollint després es porten aquí. I després també aspectes de sostenibilitat i altres aspectes. I així com a resum una mica de tot plegat, els aspectes més destacats, amb la llei 722 i aquesta competència tan definida a nivell de tèxtil, la formalització jurídica, recordar que és un contracte públic, els convenis que han estat funcionant fins ara ja no donen compliment i, per tant, hem de treballar i aquesta guia justament és per ajudar a que tots els ens locals formalitzin aquestes licitacions, aquests contractes públics. El contracte, com deien, està fixat que ha de ser el 50% de l'import d'adjudicació reservat a empreses d'inserció. Sí que proposem això per treure resultats diferents, fer una cosa diferent i, per tant, fer licitacions amb pressupost i la proposta és reservar aquest estalvi de la fracció resta.
I per acabar, és una proposta, però creiem que també és molt important, és proposar no demanar ni valorar l'oferta econòmica o com a mínim donar-li molt poc valor o molt poca puntuació. Dir-vos que la guia està penjada a la web de l'Agència de Residus i sí que ens agradaria avançar que en aquest treball conjunt que hem estat comentant a nivell d'Agència de Residus, l'ACM i el Pacte, estem valorant, estem treballant per veure la possibilitat d'aquests contractes marc que a nivell d'ACM s'està intentant treballar per veure si és possible fer una licitació tipus contracte marc, però això és només un avançament del que ens agradaria, no? Una mica treballar entre tots i simplement jo ho deixo aquí. Qualsevol cosa, estem a la vostra disposició a l'Agència de Residus. Gràcies. Moltes gràcies, Nora. I ara li passaríem la paraula a la Maria Serèntil. Ella és del Departament Tècnica del Departament de Comunicació i ella ens exposarà una mica tota la campanya que està prevista, no? I amb la idea aquesta, doncs, que la comunicació pel tèxtil sostenible i amb el títol et queda bé. Efectivament, gràcies, Núria. Disculpeu la meva veu, els aires acondicionats m'han destruït una mica aquests darrers dies. És molt adequat parlar ara de comunicació després de la intervenció de la Mireia, que m'ha fet una mica el tràiler de la pel·lícula que ara explicaré jo, i amb la Nora, que ens ha donat moltíssimes dades que d'alguna manera justifiquen el per què hem fet les coses que hem fet i volem fer les coses o la idea que portem, no? Llavors, què ens passa a nosaltres a comunicació? A comunicació ens arriben les qüestions una mica més tard que ho treballeu els tècnics, perquè fins que les persones tècniques no us adoneu que hi ha una problemàtica, no teniu dades, això, doncs a nosaltres no ens arriba. Això significa que ens estem ocupant del tèxtil des de fa relativament poc. És una fracció molt nova per nosaltres. La darrera fracció nova que ens va aparèixer per comunicar a la població va ser l'orgànica. Imagineu-vos quants anys portem ja, que ja tota la població sap que s'ha de separar l'orgànica, com fer-ho, on acaba i totes les connotacions que té. Doncs ara ens trobem amb una fracció que per nosaltres està assolidíssima, però per la resta de la població no. Llavors, què us explicaré? Doncs una mica el tràiler que m'ha fet la Mireia, doncs, què hem fet fins ara en qüestions de comunicació en tèxtil i sobretot dintre del marc del Pacte per la Moda Circular, una mica de reutilització, la 080 Reborn, etc. El branding de Et Queda Bé, que per això he començat i el títol de la ponència de la presentació era el tèxtil et queda bé, no? O sigui, el residu tèxtil et queda bé. I la campanya de comunicació massiva de tèxtil, que la idea és que comenci ara a finals de 2024. Tota la resta d'actuacions són puntuals o van dirigides a un target més concret i, en canvi, la campanya massiva serà, en principi, una gran campanya per tota la població. Quan vam començar la reutilització a l'Agència de Residus a nivell de comunicació? Vam fer la primera campanya de reutilització el 2019, on també incloíem la fracció tèxtil d'alguna manera, però era una campanya de reutilització en general per diversos elements, reutilització d'objectes en general, reparació i reutilització. Això entrava també el mobiliari, entrava també els aparells elèctrics i electrònics que es podien recuperar, entraven les joguines i entraven coses que no tindria per què ser tèxtil, però també estàvem incloent el tèxtil i d'alguna manera van sortir per primer cop barrets, abrics i sabates a la tele, no? per parlar-ho com a un residu. Després es va participar al 2021 el projecte Interreg Subtract, que és un projecte europeu amb l'objectiu de donar capacitat, fer sostenibles i atractius els centres de reutilització, també per tot tipus d'objectes, però l'apartat tèxtil tenia un gran interès. D'aquest projecte va sorgir la ja molt coneguda Associació de Centres i Serveis de Reutilització de Catalunya, ARECA, i lligat amb això la base de dades de Centres de Reutilització de Catalunya,
que estem treballant moltíssim des del Departament de Prevenció de l'Agència de Residus de Catalunya, on es pot trobar botigues de segona mà per a aquelles persones, i esperem que aviat siguin totes, que tinguin l'interès de trobar-ne, ja sigui per portar-hi elements o per comprar-ne. Actuacions que s'han anat fent. La participació a la Reborn, la 080 Reborn, que és una desfilada de moda que forma part de la 080 Fashion Week. La 080 Fashion Week fa més de 20 anys que està funcionant a Catalunya, a Barcelona. I per primer cop, el 2022, es va incloure la roba de segona mà i, per tant, criteris seriosos de sostenibilitat a dins de la Setmana de la Moda de Barcelona. Això és un gran avançament. Vam estar treballant conjuntament amb el CECAM i va ser una experiència molt important que va tenir, a més, moltíssim interès per part de mitjans de comunicació i d'empreses. I incertesa, perquè va haver-hi molts qüestionaments de «Esteu segurs que portareu una passarel·la íntegrament de roba de segona mà en un lloc on hi van els dissenyadors i hi van les empreses a vendre roba, però aneu en contra d'ells, no voldran presentar, no voldran desfilar». I va ser una mica difícil en alguns casos, altres ho van entendre de seguida, explicar que no anàvem en contra dels dissenyadors o de la indústria de la moda, sinó que, ans al contrari, de fet, moltíssimes vegades els dissenyadors i la indústria de la moda catalana són industrials i són botigues que aposten per l'ecodisseny o, si no, almenys el disseny de qualitat. Les peces que tenen disseny de qualitat són més susceptibles de ser reutilitzades i, per tant, com que tenen més potencial de reutilització, els diem, el teu objectiu hauria de ser que la propera 080 Reborn, la teva roba també hi sigui, no? Com per dir, mira quina qualitat té la meva roba que aconsegueix arribar fins aquí. Tot i així, l'any següent vam decidir que havíem de continuar apostant per tèxtil sostenible, però vam canviar una mica la idea per donar més visió de que no només la roba de segona mà és sostenible, el Pacte per la Moda Circular no parla només de segona mà, sinó d'altres coses, com ara, en aquest cas, l'upcycling. L'upcycling, suposo que ja ho sabeu, és la tendència que hi ha d'agafar una peça de roba, la majoria de les vegades que ja ha estat utilitzada, i fer-li canvis que fan que sembli nova una altra vegada i que tingui un estil i un disseny diferent. No? Es va fer una performance en lloc d'una desfilada, un altre format, centrada en l'upcycling del denim, de la roba texana. D'aquí va sortir l'exposició Moda Circular, que és una exposició centrada en el Pacte per la Moda Circular, on hi ha moltíssimes dades, maniquins de segona mà, etc. I més tard, això va ser el 2022, i més tard, el 2024, hem tret la Pop-up Restore, que és una exposició itinerant que no només parla de segona mà, però tampoc ho parla de moda circular, dona més dades. Pop-up Restore fa una mica tot el cicle de la roba i totes les parts on l'usuari pot fer alguna cosa. D'alguna manera, l'exposició de moda circular va més dirigida a professionals del sector i, en canvi, el Pop-up Restore va dirigit ja a ciutadania. Ja comencem a parlar ja no només amb persones que es dediquen al món del tèxtil, sinó persones que consumeixen el món del tèxtil, que som tots. I aquí, doncs, totes les explicacions, dades, saber què és el que podem fer nosaltres com a consumidor i després exemples reals que estan posats allí, la roba es veu, es pot tocar fins i tot, de roba sostenible, que no és només roba de segona mà, sinó també roba feta amb fibres reciclades, roba ecodissenyada i roba upcycling. Vam fer l'acció durant la Setmana Europea de Prevenció de Residus, que també ho ha mig avançat la Mireia, i es va fer una acció a la plaça de les Glòries, va ser el novembre del 2022, i allí es van posar 2 tones de roba procedent de recollida selectiva, fent el símbol del Pacte per la Moda Circular a Catalunya. A més, es van fer activitats educatives i altres tallers per tal d'allargar la vida útil d'aquest recurs,
i podeu veure que aquí, aquesta foto, la primera persona que està sortint és el cantant Miqui Núñez, que ha estat una persona molt implicada en la moda circular, en la moda sostenible, i que ha anat donant suport. Després el tornarem a veure, el Miqui. Ara és el Saló d'Ensenyament, que és l'acció que vam estar fent per acostar la moda sostenible, i en aquest cas especialment la de la segona mà, als joves. I allí es va fer, dintre de l'estand d'adolescents.cat, es va fer un primer pop-up store que ens va servir d'inspiració per fer l'exposició que us he comentat abans. I bueno, es van fer aquesta botiga de roba de segona mà, on es podia adquirir la roba de segona mà, desfilades, taules rodones, etc. Amb influencers, veieu aquí en aquesta foto el Sir Sant Joan, que és un dels influencers catalans amb més anomenada. Ah, no vol fer cas, ara sí. També hem estat participant en el Festival Rec d'Igualada. Festival de Rec d'Igualada fa més de 19 anys que funciona. No sé si sabeu de què va. Bàsicament és, no podria dir, no ho caldria dir-ho així, però sí, és una orgia de consum monstruós de roba i calçat que ocupa tot el barri del Rec d'Igualada i fins i tot una mica més enllà, durant 3 dies, sense parar, consum desenfrenat. Fa 19 anys que fan una edició a la primavera i una edició a la tardor, amb unes ofertes brutals, t'empenya el consum de manera compulsiva, per dir-ho d'alguna manera. Però el 2023, així com la Barcelona Fashion Week ja ha repensat, doncs el Festival Rec també. El 2023 van realment posar tot una nau dedicada a roba de segona mà i a xerrades en qüestions posats en qüestions de moda sostenible, i els hi va encantar. Van trobar que estan posant moltíssima voluntat i realment és increïble el resultat que estan tenint. I ara això va ser tant a primavera i tardor del 2023. Hem tornat a col·laborar amb ells a la primavera del 2024 i ara a la tardor del 2024 encara un altre cop. I cada cop ho fan més gran: mercat d'intercanvi, venda de roba de segona mà, activitats i tallers per upcycling. Ara estan planejant de fer també un premi per roba ecodissenyada, i ha anat creixent de manera exponencial, no? D'acord. La col·laboració amb el Miqui Núñez, que ja n'hem parlat, l'hem estat vestint de roba de segona mà perquè la promocioni. I el branding Et queda bé, que l'hem començat a utilitzar ara. Quina intenció tenim amb el branding Et queda bé? La intenció que portem és una mica utilitzar-lo com això que veieu al fons a la dreta de la pantalla, de sempre endavant. Ho heu estat veient durant els últims anys a les campanyes institucionals, per la sostenibilitat sempre endavant, per la igualtat sempre endavant. Llavors, sigui el que sigui la campanya institucional, al final posar-hi el sempre endavant és com donar una unitat de marca. La intenció de l'Et queda bé és utilitzar-ho amb diferents estils, no? La moda circular Et queda bé, l'slow fashion Et queda bé, la roba del teu germà Et queda bé, remen a l'armari de la teva àvia Et queda bé, o vestir de segona mà Et queda bé, tot el que sigui actituds sostenibles en el tèxtil. I aquesta és la idea del branding. Què farem amb la nova campanya que estem treballant ara? Que al final és el que us interessa i us he estat explicant tot el que ja havíem fet i volíeu saber això. Bé, doncs la nova campanya institucional, hi hem estat pensant moltíssim. En un principi volíem donar tots els missatges que ja hem estat donant i reforçar-ho encara més. És per tota la població, per primer cop, però finalment hem de decidir què és el que volem que la gent faci ara. Volem que faci tot, però ara mateix què és el que ens urgeix? Doncs el que ens urgeix és l'objectiu clau: evitar que el tèxtil vagi a la fracció resta. Com bé ha dit la Nora, és el que ens urgeix de manera imminent per millorar els índexs de recollida selectiva, complir els objectius del Pacte per la Moda Circular i donar suport a tots aquests ajuntaments, la gran majoria ja ho fan, però tots aquells ajuntaments que no ho facin,
que es veuran obligats a implementar la recollida selectiva de la fracció tèxtil a partir del mes de gener. El missatge és de cara a la ciutadania, el problema mediambiental del tèxtil i situar a la ment el tèxtil com a fracció de residus, que és el que hem comentat abans, que hi ha molta gent que encara no és conscient que el tèxtil és un residu. I després fer una mica de el tèxtil val la pena doncs, reciclar-lo perquè passa a ser un recurs. Com ho volem fer? Amb dues fases. Hi haurà la fase de presa de consciència, el que li diu, se li diu fase d'awareness, i després hi haurà la fase de captació, el que se li diu la fase d'engagement. La fase de presa de consciència tenim la intenció, o així ho estem traient a la licitació, de que sigui un vídeo d'aquests de no saps ben bé què és el que està passant, que és un social experiment, on hi ha unes persones que estan assegudes i se'ls fan preguntes, elles contesten de manera innocent el primer que se'ls passi pel cap i d'alguna manera aquestes preguntes, l'espectador tampoc sap de què estan parlant i d'alguna manera això desemboca en la sorpresa final de la problemàtica ambiental de la que estem parlant és aquesta roba que tu portes i tu pots fer alguna cosa, no? I això amb la intenció de que sigui un vídeo que es faci viral i que la gent això li vagi impactant. Aquest impacte volem fer-lo durant uns 2-3 mesos aproximadament i bàsicament viralitzar-ho per internet, provocant que hi hagi doncs, una rotació per internet i després passar a la fase de captació o d'engagement. Això seria ja directament una campanya de comunicació típica a l'USO que ja coneixem tots, o sigui, amb un anunci, un claim per televisió, ràdio, per els mitjans tradicionals, premsa o els mitjans online, o sigui, por tierra, mar i aire, bàsicament, i amb la idea de que els missatges siguin aquests, que de cap manera pots permetre que el teu tèxtil vagi al contenidor gris. I aquesta seria una mica la idea. I aquí només vull fer un últim punt, ja sé, Núria, que m'he passat molt, i és que en cada una de les accions que hem anat fent, el pressupost ha anat incrementant exponencialment. Així com les primeres accions vam començar amb pressupostos de 13.000 euros, aquesta campanya institucional ens acostem al milió. I ara ja sí. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Maria. Jo penso que anem una mica fora de temps i, per tant, no puc estendre'm gaire, però des de l'ACM tenim la voluntat d'implicar-nos, l'hem tinguda des de l'inici i ara la tenim també veient com ens podem, doncs estem valorant com ens podem també implicar en les segones fases, no? Doncs, bueno, sense anar més lluny, ara aquí són, a part del cap de l'àrea de continguts, el Lluís Coromines, hi ha també la responsable de l'àrea de central de compres, la Jordina, i també el tècnic de la central de compres, l'Eduard, i hi ha la voluntat del conjunt de la casa d'implicar-nos a veure com això podem fer accions des de l'ACM que ajudin, jo diria, a molts nivells. Un primer, evidentment, intentar veure si es pot donar suport a una campanya doncs, que porti un kit de campanya d'incrementar la sensibilització a la ciutadania i fer més fàcil als municipis que pugui haver-hi materials a disposició que puguin també sumar-se a tot aquest procés col·lectiu. Però també, vull dir, iniciatives que ja s'estan duent a terme des de l'àrea de compres, com és doncs, que en les deixalleries mòbils també s'estan plantejant si pot haver-hi la incorporació d'una resta concreta doncs, que sigui de la facció del tèxtil o d'altres iniciatives que ells ja duen a terme des de fa temps, com per fet que en la confecció doncs, dels uniformes, per exemple, del personal doncs dels municipis, tant siguin policies com personal de neteja o personal del que sigui, doncs hi hagi, doncs, s'impulsi el que hi hagi una part doncs, de roba que sigui de reciclada i, per tant, que el teixit ja de la compra doncs, també dels productes siguin també d'ús reciclat o reutilitzat, no? I això, doncs, jo crec que a tots aquesta xerrada ens planteja també tot un camp per córrer important.
des de l'ACM, i ho deia a l'inici el vicepresident, doncs ens plantegem que hi haurà més activitats doncs, en el futur i, per tant, doncs, en la mesura que també els ajuntaments, que són d'alguna manera pels qui treballem, doncs, tinguin necessitats, també ens poden fer arribar propostes concretes que les anem incorporant d'alguna manera amb aquesta voluntat doncs, de facilitar les coses, que és una mica el paper que des de la SEMA pensem que hem de tenir. Per tant, no dono pas a preguntes perquè anem molt malament de temps i a continuació hi ha una taula que és molt important, la taula de bones pràctiques en la gestió del tèxtil. La modera en Jordi Costa, d'Edat Ambient, i que és, doncs, forma part, junt amb la Marique, de la Secretaria del Pacte de la Moda Circular i que d'alguna manera han fet una feinada perquè també aquesta jornada pugui ser una realitat. Amb tots ells, doncs, moltes gràcies i passem a la tercera taula. Gràcies. Doncs moltes gràcies a la CM per convidar-nos i a l'Agència de Residus també per coorganitzar aquesta jornada. Estem molt contents de poder fer un acte conjunt que creiem que és necessari entre el món més de Generalitat i món local. I avui, tal com deien els companys, és la part, no sé, la més important seria lleig dir-ho, però en qualsevol cas les experiències reals de casos d'èxit de la recollida de tèxtil, jo no m'extendré, primera perquè ja ha tingut molts ponents abans que jo han explicat la importància i segona perquè estem molt fora de termini i per tant m'estiraran de les orelles. En 30 segons, el tèxtil, la recollida selectiva de tèxtil no funciona bé. Abans ja ho han dit les companyes Pilar i Teresa, estem a un 45 general, però estem a un, no arriba el 12% al tèxtil. Per tant, estem a una quarta part de la resta de les fraccions. Per tant, el business as usual en el tèxtil no funciona. Fa molts anys que estem estancats. Hem de fer coses diferents, radicalment diferents, perquè si el 45% general ens semblava poc, doncs, respecte als objectius estem a una sisena part. Per tant, imagineu-vos si hem de pedalar per multiplicar per 6 els resultats que estem avui. Per tant, és molt important que entenguem que un residu amb un gran potencial, perquè té més del 90% de valorització i més del 60% de reutilització, que és l'única fracció que passa, en canvi, només l'estem recollint selectivament, no arriba al 12%. Si no el recollim selectivament, tota la resta de coses que podem fer, crear llocs de treball inclusius, reciclar, generar un teixit industrial, tot això no és possible. Per tant, totes aquestes fases són molt importants. La primera, que és la que estem avui aquí representats, és imprescindible. Si no ho recollim, no ho podem gestionar, no ho podem reutilitzar, no podem generar llocs de treball. Per tant, avui hem volgut convidar uns quants representants del món municipal que ens explicaran experiències d'èxit doncs perquè us puguin inspirar. Jo crec que la guia que ha explicat la Nora és disruptiva. Crec que en si mateixa constitueix un nucli suficient per canviar de paradigma i que la seva aplicació hauria de suposar aquest pas endavant, a veure fins on som capaços, però hauria de fer una diferència. Afortunadament hi ha gent que ja ha fet els deures, ja ha tingut una experiència que ha anat funcionant en diferents àmbits i, per tant, això és el que us venim a explicar avui. Concretament, les presentaré per ordre que em sembla conceptualment interessant. L'Anna Perelló, Ajuntament de Tàrrega, 9 quilos per habitant. Això és gairebé el doble de l'objectiu que tenim a nivell català. Per tant, és un rècord, a més, amb una trajectòria històrica que ja és així. Per tant, és un cas d'èxit molt interessant a veure com ho hem aconseguit. La Dolors Colom, de l'Ajuntament de Manlleu, fa 4 dies estaven no tan bé. Avui han duplicat en molt poc temps la recollida i, per tant, ha aconseguit fer aquest clic i crec que és molt interessant. Estem a més de 4,5, que és l'objectiu. Per tant, també ens ha semblat que era molt rellevant que ho vingués a explicar. La Marisa de Sant Cugat, Marisa Álvarez, que gairebé arriba on estem a Manlleu, però amb un ajuntament molt important i, per tant, és una experiència. Tots sabeu que el món dels residus doncs no hi ha fórmules per a tot. Un ajuntament ja de més de 100.000 habitants, doncs, evidentment és important saber com ho han fet. Estem gairebé a 4,5.
I finalment la Nati, com a representant del món dels gestors de residus, doncs, que ens explicarà una mica què de tot això que expliquen, veuen millor, pitjor, més fàcil, menys fàcil. Bueno, ell ens dirà una mica com es veu des de l'altra banda, des del que ha d'aplicar tot això que volem fer. Per tant, si us sembla bé, per algun motiu han posat primer la... A pesar que les he presentat com les he presentat, ens han posat primer la presentació de Sant Cugat, per tant, si us sembla com que no té més importància, començarem per Sant Cugat. Moltes gràcies. En primer lloc, agrair a l'ACM, a vosaltres, per tot el que heu muntat aquí, i molt especialment a l'Agència Catalana de Residus, que sempre ens acompanya, per convidar-nos i donar-nos aquesta oportunitat. I ja, com anem una mica fora de temps, passarem a explicar molt ràpidament on estem i com hem arribat fins aquí. Com ha comentat el Jordi, és veritat que la nostra situació no és la millor dels que estem aquí, però encara hem estat molt pitjor. O sigui, tirem una mica enrere i anem a l'any 2008. Ara us posaré unes fotos que no són de Sant Cugat, perquè crec que les que teníem de Sant Cugat les vam eliminar totes. Eren pitjors que aquesta, molt pitjors que aquesta. Teníem 3 contenidors al municipi, 2 a Creu Roja i a un cap que tenim al nucli, un altre a la biblioteca. I cada dilluns, jo feia uns anys que treballava allà a l'Ajuntament, i cada dilluns jo rebia unes trucades del senyor de la Creu Roja, que ja som col·legues, i de, ja s'ha jubilat, i de la biblioteca dient, traieu això, no volem això, cremarem els contenidors. O sigui, la recollida de la roba era un autèntic problema. I vam dir, bueno, hem de fer alguna cosa perquè és un problema, no pot ser. Què vam fer? 2 convenis, això que ara no es pot fer, però que tots feia, sí, en aquell moment. Vam fer un conveni, vam fer 2 convenis. Vam partir al municipi en 2, amb les 2 opcions que ens van venir a veure, i vam implantar un total, els primers anys, de 43 contenidors per recollir l'ova. Primer se'ls va tirar tothom en contra, perquè van dir, si en 3 contenidors teniu problemes, què feu col·locant més contenidors al carrer? Però està clar que teníem un problema perquè no teníem el servei dimensionat, perquè no teníem prous contenidors, perquè no estaven donant un bon servei, però que la gent aportava. El problema és que tot el que aportava al final anava a la resta, perquè tot es treia, no hi havia capacitat. El problema era el servei que nosaltres com a Ajuntament estàvem donant. O sigui, el problema no era recollir la roba. L'Ajuntament no estava recollint la fracció tèxtil com s'havia de recollir. Això no implica que diguis no la recullis, no, al contrari. A partir d'aquí vam dir, soterrats, posem un contenidor de roba. Altres soterrats, un altre contenidor de roba. No hi ha contenidors, també posem un contenidor de roba. Contenidor d'oli, posem un contenidor de roba. És igual, vam anar ampliant, així vam començar en 43 i poc a poc, perquè vam veure que la gent ho demanava. O sigui, repeteixo, amb convenis i tal, vam anar ampliant una miqueta, fins a arribar, ara mateix estem als 102 contenidors. Són suficients? No, en cap cas. Aquí al 2002, no es veu, tenim, recollíem 1.000 quilos, no recollíem absolutament res, i a més no servien per res, perquè eren roba barrejada, roba que estava bruta, roba que no servia per absolutament res. Com podem veure, la situació ha canviat, simplement posant contenidors, apropant el servei al ciutadà i això donant, posant al final, fent un servei, recollint una fracció que nosaltres no l'estem tractant com a tal, i aquest és el problema. Paper, vidre, envasos, resta, orgànica, tots parlem d'això, l'oli, comencem tal i qual, no? Però de la fracció tèxtil sembla que no la treballem i aquest és el problema i és el que entenem que hem de canviar. No? Actualment tenim una ratio de més o menys un contenidor per 1.000 habitants. No és prou, sí que tenim la cobertura al 100% de la població, però Sant Cugat és un municipi molt horitzontal. Tenim més de 44 quilòmetres quadrats i això fa que, si tu realment vols recollir, el que entenem nosaltres que seria ideal, que és cada bateria selectiva hauria de tenir un contenidor de tèxtil i un contenidor d'oli, per exemple. Val? És aquí, cap a on hem d'anar. Llavors, estem bé? No. Ens agrada veure la guia de la Nora, que això no es deixa tan malament pel que fa rati, però sí que és veritat que cadascú té una casuística diferent, que potser si tingui un municipi més concentrat ho tindrà millor, tot i que haurà de tenir amb major freqüència, però no estem bé. Estem generant unes 1.473 tones, de les quals s'han d'utilitzar directament com a venda de segona mà el 47%, sí que és cert que d'aquest 47% una majoria ha anat al que dèiem, fora, ha anat a altres països, amb el que al final això potser no és l'opció, bueno, potser no és l'opció més sostenible. Al final hem recollit un 24,04% de roba, però és que això implica que a la fracció resta han anat més de 1.100 tones. Alguna cosa no estem fent bé i és veritat que queda molta feina per fer. Aprofitem que tenim una situació, diguem, fora de la legalitat establerta, amb uns convenis que no estan vigents, i dius, estem en una situació no és gaire bona, però que sí que ens pot deixar marge ara per fer les coses com les hem de fer.
Ara mateix que tenim convenis finalitzats, ja sabem que no es poden fer convenis, llavors hem d'aprovar, tenim la previsió d'aprovar els plecs del nou contracte a l'octubre del 2024. Aquí agraïm molt especialment a l'Agència Catalana de Residus i especialment a la Nora, que va frenar in situ una licitació que estava a punt de sortir perquè no estava de la millor manera, i gràcies a una reunió es va fer així el stop en vermell i lletres grans, exacte, i vam dir, vam tirar enrere, ho vam aturar i llavors podrem... És molt important aquesta guia, nosaltres l'agraïm moltíssim, la tinc allà impresa i no és per venir aquí, és part de la nostra feina. I és veritat que són eines que agraïm i que els ajuntaments ens van molt bé, perquè no arribem a tot, no ho tenim tot, i ostres, doncs això va fer. Mira, vam aturar uns plecs que ja anaven a sortir i ara sortiran d'una manera molt, molt diferent, amb el que animo a tothom que entri, miri la guia, que està molt bé i que és una molt bona eina de treball. Previsió de l'inici del nou servei, primer trimestre del 25. Aquí és on estem. La qüestió és una oportunitat, és un nou servei, és una nova oportunitat. No és fàcil perquè sí que a nivell tècnic ho pots tenir molt clar, però després hi ha uns interventors, hi ha una secretaria general, teòricament hi ha coses que estan molt clares a un nivell, però després també la llei marca... està clar tot el que hem comentat aquí, però després hi ha de fer una oferta econòmicament avantatjosa, un tal, un qual, i cadascú al seu municipi es veu d'una manera, tot i que estem encantats amb el nostre interventor i la nostra secretària, que quedi molt clar, vagi per endavant. No confonem, però una cosa no treu l'altra. Llavors, clar, hem d'arribar a un consens i la cosa perquè tot surti ha d'anar d'una manera adequada i bona per tothom. Al final, jo, com podeu veure, parlo molt ràpid, si no hi ha problema. Algunes millores del nou plec. Dupliquem com a mínim el número de contenidors. Passem a una ràtio d'un contenidor cada 500 habitants. Repetim, no, creiem que no és suficient, però és un pas. Deixem la porta oberta, no acabarà aquí, comencem com a mínim per aquí i a partir d'aquí anem fent. Hem estat una mica més agosarats que amb altres recollides com les de l'Oli, que potser pensàvem que tindríem alguna ofertes més, que vindríem, a vegades les empreses no et venen potser amb les ofertes que tu esperes, doncs ja d'aquí hem de sortir d'un tret una mica més important perquè entenem que hem d'anar cap aquí. Millorem o no l'espai de l'Ambiteca. L'Ambiteca és un espai de reutilització directa, d'intercanvi, que ens agrada molt, i llavors hi ha un espai, tenim un petit espai de reutilització directa de fracció tèxtil, i llavors això ara ho millorarem, volem millorar-ho perquè sigui més això i potenciar-ho després a nivells de barri. Tenim alguna experiència a un barri, per exemple, a la Floresta, això se'ns escapa, per exemple, aquest flux l'hem de posar perquè no tenim aquestes dades. Hi ha veïns que ells mateixos han agafat espais als centres cívics, estan fent intercanvi de roba, està tot molt ben muntat i volem també donar suport a aquestes experiències i que vagin una mica més enllà perquè està molt bé, ja els hi donem suport, però volem fer-ho una mica més... Val. És bàsic per nosaltres en tots els serveis, gestió de flota, registre d'incidències, recuperatori de dades i estadístiques del servei. Si no tens dades, tu no pots millorar absolutament res. Has de tenir tot el control del que passa, saber el que passa per poder prendre decisions. Això sigui amb el tèxtil, amb el que sigui, o sigui, amb qualsevol cosa que facis. És absolutament important per qualsevol servei i crec que tots els gestors públics és un tema bàsic que hauríem de tenir. Ampliem a espais privats i comercial porta a porta. Campanya d'implementació i de seguiment. Amb altres serveis sempre es té molt en compte el tema de les campanyes i és veritat que quan treus concurs d'aquestes fraccions potser en principi no les tenies tan en compte i ara, doncs, sí, campanya d'implementació i de seguiment sempre han d'anar alineades amb les altres fraccions, tot ha d'anar a la una, però també ho has de reflectir perquè si no estàs venut. Serveis específics, escoles, universitats, mercats, centres cívics, poliesportius, etcètera, repeteixo, i molta col·laboració amb els veïns, especialment amb aquesta gent ja tenim un teixit associatiu que a vegades ja té iniciativa pròpia, donem suport i tirem una miqueta més endavant, però agafem-nos-ho en sèrio perquè és una fracció que se'ns està escapant moltíssimes tones que van a la fracció resta i que això no pot ser i que hem de fer alguna cosa. Al final és un servei basat en el compromís social, noves contractacions, tercer sector, això és bàsic, és molt important. Ha de ser un projecte sobre el que el ciutadà pugui incidir, no cal com a aliè que escapi al seu control, perquè al final ell ha de ser partícip, és un projecte que ha de ser seu, si no, no funcionarà. Evolució cap a un model que afronti els nous reptes, anàlisi continu permanent del que passa al municipi. Sempre ho hem dit, has de tenir dades, has de saber què passa per poder gestionar-ho, si no, no pots, sigui el servei que sigui. Serveis dinàmics, les freqüències no sempre han de ser les mateixes, aquí hi ha uns canvis de temporada, aquí hi ha
has de tenir una mica tot en compte perquè el servei varia, la ciutat canvia, les necessitats en funció de l'estacionalitat del que sigui és diferent i el servei ha de donar el contracte ha de donar servei justament a tots aquests canvis que hi hagi. Noves tecnologies, eficiència, estalvi energètic, menys emissions, a vegades millor... Bueno, hi ha recollides que es poden fer amb vehicle elèctric, amb bici, amb el que sigui. És posar una mica tot sobre la taula i veure què es pot fer i apropar el servei al ciutadà. APP, transferència, dades obertes, això per nosaltres és molt important. I sobretot això, començar a tractar la recollida de la fracció del tèxtil com una fracció més, que és un tema pendent que teníem, crec que nosaltres com a mínim i la majoria d'ajuntaments. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Marisa. Ara, aviam quina presentació. Manlleu. Moltes gràcies. Discutiu una mica com hem millorat la recollida de residus tèxtils a Manlleu. Manlleu és això, tenim una població d'uns 21.000 habitants, una densitat de població d'uns 1.200 habitants per quilòmetre quadrat i un 24% doncs, de la nostra població és estrangera, bàsicament del nord d'Àfrica, i tenim un parc d'habitatges de 8.500, quasi bé. Habitatges, un 56% són plurifamiliars i un 44% són unifamiliars. I el 1 de novembre del 2022, gràcies a un ajut de CPI, de Compra Pública Innovadora de l'Agència de Residus, vam implantar doncs, la recollida de porta a porta, que és un dels factors d'èxit de que avui presentem també aquesta millora en els resultats de la recollida selectiva dels residus tèxtils. Els antecedents, ens situem, per exemple, doncs, l'any 2020, al nucli urbà teníem 10 bústies repartides pels diferents barris. Teníem una ràtio d'una bústia més o menys cada 2.000 habitants i, per tant, donàvem servei a 7 dels 14 barris de tot el nucli urbà que agrupaven un 70% de la població. Més o menys, normalment, recollíem unes 42 tones de roba d'alta qualitat, que això equivalia més o menys a uns 2 quilos habitant i any de roba. La cronologia d'implantació, el 2021 vam aprovar un nou conveni de col·laboració amb l'associació Tapís, que és l'entitat que ens presta el servei de recollida del residu tèxtil i que treballa per l'ocupació de persones amb dificultats d'inserció. I després va sortir també l'oportunitat de presentar-nos a uns ajuts de l'Agència de Residus per millorar doncs, la recollida selectiva i vam presentar un projecte mix per millorar la recollida del tèxtil i per implantar la recollida de l'oli de cuina amb dues fraccions mitjançant contenidors a la via pública. Llavors, el juny del 2022 ens va arribar aquest ajut. Vam replantejar una mica el projecte perquè vam coincidir en que calia integrar-ho amb la campanya global d'implantació de porta a porta a nivell doncs, de tot el municipi i vam iniciar la licitació per comprar les 10 bústies extres amb les quals volíem doncs, duplicar la dotació de bústies al municipi. Llavors, a la tardor del mateix any vam iniciar la campanya de sensibilització pels residus tèxtils. Com he dit, al novembre, coincidint amb la implantació del porta a porta, vam duplicar la dotació de bústies de residus tèxtils i el març de 2023 vam finalitzar les actuacions de la campanya. I ara us explicaré una mica quines van ser. Bàsicament, vam parlar ja de la millora de la recollida de residus tèxtils amb el que són les xerrades massives que vam fer per implantar el porta a porta i vam inserir una pàgina en el butlletí porta a porta doncs, específic per la recollida de residus tèxtils parlant una mica doncs, com es havia separat, qui feia la recollida, els avantatges, etc. Vam fer un fulletó informatiu específic. Aquest fulletó ens servia com a suport de les enquestes que van passar a peu de carrer i que eren tant per la millora dels tèxtils com la roba, com de l'oli vegetal. I després, en aquest fulletó també hi havia les dates dels dos primers tallers que vam organitzar per aprofitament de la roba
i vam tenir un total de, bueno, de 514 participants a les enquestes, que es podia fer tant a peu de carrer com també online. I després, doncs, entre els participants, vam fer un, perquè fos una mica més atractiu, vam fer un sorteig d'un lot de productes fets amb roba reutilitzada. Llavors vam fer 3 tallers per públic familiar, 2 vam fer durant l'any 22, un va ser això, més o menys el novembre, de confecció amb roba reutilitzada, l'altre va ser de decoració nadalenca, i el tercer del març va ser amb, doncs, per fer manualitats, això és per públic familiar. I després també vam fer 10 tallers per escoles, que això els vam fer durant el mes de març del 23, coincidint amb la celebració de la Setmana Ambiental a Manlleu. I després, doncs, també vam implantar la recollida de residus tèxtils a nivell escolar amb els centres que vam poder participar, que ara actualment en tenim 10, i editant unes bústies específiques, doncs, logotipades per la recollida de la roba. Llavors, amb tot això, i sobretot coincidint amb la implantació, doncs, de la recollida porta a porta, ens trobem que el 2023, doncs, hem tingut ja les 20 bústies a tot el nucli urbà. Tenim una bústia cada 1.000 habitants. Donem servei a 11 dels 14 barris, però ja abastem el 90% de la població. Hem obtingut una recollida selectiva de residus tèxtils de 100 tones i necessitem una ràtio de 4,87 quilos habitant i any de residus tèxtils recollits. Una mica les claus de l'èxit, en el nostre cas, és, bueno, l'aposta política, sobretot per poder fer tota aquesta millora. Llavors, la integració dels continguts en la campanya d'implantació de porta a porta, perquè això ens va poder permetre arribar massivament a molta més població. El canvi de model en si, el fet de retirar els contenidors del carrer, la gent està obligada a saber millor. L'augment de la dotació de bústies, també el fet d'apropar el servei al ciutadà. La ubicació de les bústies en zones estratègiques, també hem mirat, com s'ha dit en altres municipis, de que les bústies que han quedat, doncs, estiguin sempre o al costat d'algun contenidor d'oli, de cuina, o bé al costat dels contenidors que hem deixat expressos, unes bústies també per la fracció de tèxtil sanitari. I després, doncs, també la implicació dels centres escolars també ajuda. I, en canvi, doncs, millores pendents, no? Nosaltres, en el nostre cas, tindríem, doncs, la dotació de pressupost pel servei pel nou servei de recollida, perquè, com he dit, vam signar un conveni l'any 2021 que s'acaba al març del 2025, de l'any vinent, i s'ha de veure, doncs, a veure si es pot treure licitació, però, clar, cal destinar uns recursos que ara, doncs, no hi són. Preparar la licitació quan hi haguin aquests recursos aprovats. I després també estudiar la viabilitat del servei amb la menor qualitat dels residus tèxtils recollits, perquè si bé el 2020 recollíem potser 2 quilos habitant i any, era roba de molta qualitat, i ara sí que parlant, doncs, amb l'entitat gestora, sí que ens han comentat que recollim molt més, però no és tant de bona qualitat, perquè realment la gent separa tot el residu tèxtil, no només el que és aprofitable, i per tant s'ha de veure això una mica com afecta a nivell econòmic i com dotem el proper concurs. I per la meva part, res, moltes gràcies. I després, si hi ha preguntes, mirem de respondre-les. Moltes gràcies, Dolors. Ara l'Anna ens explicarà com s'ho fa per ser tants anys liderar la recollida selectiva de tèxtil a Catalunya. Bueno, jo no hi era. Just fa 5 anys que això, que, o sigui, que tampoc no és mèrit meu, però sí que arrossego, no, el treball de d'altres persones al municipi. Jo crec que... Si tira endavant. He ficat que començarem parlant una mica d'història, no? Perquè és això el que hem dit. No és ara, no hem aconseguit aquests números un dia per demà. Tàrrega, precisament, som dels municipis que tenim un índex de reciclatge més baix, és a dir, de les altres fraccions reciclem al voltant d'un 30%. O sigui, que encara té més mèrit que la fracció tèxtil, doncs, sigui amb uns números tan alts. Tradicionalment, el municipi s'ha utilitzat o es portava la roba com a beneficència. Hi havia com una tradició de donar la roba pels més desfavorits. Hi havia Càritas com a entitat que gestionava aquesta recollida. Diguem, hi havia un punt, tenien una nau,
amb uns 300 metres quadrats, on els ciutadans sabien que si depositaven la roba allà, doncs aquests en feien un bon ús repartint-lo per a aquelles persones que més ho necessitaven. Que això és un punt fort o és un punt dèbil, perquè ara en el moment de per què jo ho he de donar, perquè Càritas després ho ven, en fa un negoci, no? Però 2010 Càritas es transforma en Cartaes. Cartaes és una empresa d'inserció, ja deix, es desvincula de l'entitat social, sinó que crea una empresa que també vol gestionar persones, diguem-ne així, i qui guanya, o les licitacions que normalment nosaltres hem fet amb contracte reservat de la gestió de la nostra deixalleria. Llavors, el fet de que Cartaes, empresa d'inserció, gestioni la deixalleria municipal, ha fet que fora de la llei doncs, també tingui dret a l'ús dels contenedors de la via pública de la part tèxtil. Què fa també? Doncs que la deixalleria doncs, és un punt de recollida de tèxtil. Com funciona? Què fa? D'on surt el tèxtil? Doncs nosaltres només tenim 5 contenedors a la via pública, és a dir, som a vora 18.000 habitants i només tenim 5 contenedors, molt pocs, ni estan a prop, ni són accessibles, la majoria estan a l'extraradi, és a dir, que aquell qui vol reciclar el seu tèxtil ho fa perquè, per convicció, però sí que és veritat que hi ha un servei que fa Cartaes que és recollida de porta a porta real. Val? Què ens fan ells? Doncs hi ha un difunt, moure roba d'una persona difunta doncs, pot suposar un trauma. Cartaes fa el servei de t'aguidem al pis. És un moment en el qual recollis moltíssima roba. Sí, és un moment complicat. I fa moltíssimes activitats. Què en fem després, un cop la Cartaes rep la roba? Doncs en fa un triatge. No de tota, evidentment, perquè en el moment de molts canvis d'armaris i així no li dona temps, però el del seu triatge sí que té personal d'inserció, en fa el triatge. Un 53% de la roba que aconsegueix fer el triatge l'acaba venent a les seves botigues. És un tant per cent molt alt. Sí que és veritat que ven a preus molt econòmics, però té dues botigues, una que està al costat mateix de la deixalleria, que és on fan la preparació i on fan el triatge, i una altra de més bonica, al centre del municipi, perquè així també es fa més accessible per a la ciutadania. Després fan la tria, que com heu dit, cada vegada és de pitjor qualitat, per tant, no tota la roba que arriba als contenedors la poden tornar a vendre, llavors o la porten a un centre d'inserció de Lleida o en fan un upcycling. Què ens vam trobar nosaltres? El servei que ens fa Cartaes ens el fa gratuïtament, no els hi paguem res i ells tenen un cost de personal que si no han trobat per una subvenció doncs l'han d'assumir i amb els ingressos que tenen de la botiga doncs, evidentment no en tenen suficient. No poden gestionar tot el seu tèxtil portant-lo, si no el poden aprofitar, doncs, gràcies a una subvenció de l'Agència de Residus el que van fer és demanar una subvenció d'economia circular, que més endavant ja us explicaré. Les principals dades, els usuaris del municipi de Tàrrega som a volta dels 18.000 habitants, tenim un contenedor cada 3.500 habitants, el nostre percentatge, com us he dit, de recollida selectiva, comptant la deixalleria i els industrials, són un 44%, és a dir, estem per baix, per sota de la mitjana catalana. Repeteixo, sols tenim 5 contenedors a la via pública, més la deixalleria, més punts de recollida. Jo crec que un tant per cent molt alt es fa la recollida amb el porta a porta real. A més, això ens permet obtenir una roba de millor qualitat i, per tant, no en pot vendre, o la poden vendre després de manera més fàcil. I l'altra opció és les tones que fem, no? Vam començar el 2014 amb 50 tones i ara estan al voltant de les 150 tones recollides a l'any. Quines accions fem? Perquè no és evident que això no s'ha fet sol, tot i que hi hagi una història al nostre darrere. Ho he separat en tres blocs grans, l'upcyclet, les fires i tallers. D'acord? L'upcyclet és que Cartaes va optar una subvenció de l'Agència de Residus per a l'Economia Circular. Es trobava que molta de la roba arribava en males condicions, no la podien tornar a vendre. Nosaltres, com a Ajuntament, no els hi fèiem aportacions dineràries i van crear la marca Upcyclet i fan productes que venen a les seves botigues de dins del municipi amb diferents materials que els resten, doncs, bosses, boc en rols,
faldilles, bueno, hi ha una sèrie de coses, però el projecte d'èxit més important va ser un que n'anomenem els Sitcools. Com ja us he dit, l'agència, la Cartaes, ens gestiona la deixalleria, va vindre un dia a la porta, va picar a la porta, va dir, Anna, tenim un problema, ens entren molts matalassos diàriament i no els podem entrar a l'abocador, què en fem? Pues, l'Ajuntament no té diners, no et podem pagar l'aportació perquè a la licitació hi ha el que hi ha, se siente, t'has de buscar la vida. Bueno, pues, la gerent de Cartaes, que té molta iniciativa, va anar picant portes i juntament amb Fira de Teatre, que a Tàrrega tenim la Fira de Teatre, fem espectacles al carrer, la gent es queixa de que li fa mal al cul, doncs pues, creem els Sitcools. És molt xulo. Llavors, què fan? Amb la roba que no poden utilitzar, però no es pot tornar a vendre, més els rellenos de dins dels matalassos, que tampoc en podien fer res, doncs han unit dos residus i han passat a ser un recurs. Val? Això ens va servir d'inspiració, perquè dius, ostres, si d'un residu n'hem pogut fer un recurs, això ho hem d'explotar. Pues, bancs de la biblioteca, estan antics, s'han de canviar. No, no, no. Carta este de Nim, pues et tapisse de nou els sofàs de la biblioteca. Altres iniciatives, pues, com a ajuntament també confiem molt en que els nostres propis treballadors han d'utilitzar roba de segona mà. Doncs s'ha de fer personal d'atenció a igualtat. Doncs els hi fa cartais, els hi comprem, en lloc de comprar-ho en una botiga convencional, doncs els hi comprem, els hi fem la comanda específica del que necessitem. El banc d'aliments gestiona i hem de diferenciar qui és persona usuària i qui és persona de repartiment. Doncs els hi comprem les armilles que ens executen ells mateixos. Això per la part de upcycle. No us he dit que els Sitcools van ser nominats a un premi de codisseny. L'altre element que fem és que tenim la Fira de Medi Ambient. La Fira de Medi Ambient tindrà els usuaris que té, sabem a qui arribem, però dins d'aquesta roda de contractació de que ens facin productes la mateixa empresa de l'upcycle de Cartaes és, ostres, què en fem de les cartells? Suposo que tots heu vist que als municipis anunciem la Fira de l'Oli i fem cartells i els pengem per tot arreu, no? Però això es treu i és un residu. Ostres, pues, no sabem on l'hem de llançar, on els llancem aquests cartells vells? Pues, en podríem fer bosses. Ah, pues, vinga, va, a l'Ajuntament us paguem, us comprem les bosses i a canvi pues, les donarem als usuaris. Home, pues, potser no, potser necessitem un incentiu perquè els hem de donar als ciutadans. Pues, vinga, va, qui porti una bossa de roba usada, que ja no els hi serveixi, doncs els hi regalarem una bossa. Doncs vam aconseguir en dos dies una recollida de 100 quilos. Val? Són iniciatives d'allò de dir, ostres, doncs jo vull alguna cosa a canvi. No? Doncs mira, jo em fa gràcia la bossa, doncs a canvi porta una bossa de roba. D'altres coses que hem intentat fer per incentivar, donar valor a lo que és comprar roba usada. No? Volíem treure el mite de que qui porta la roba a Càritas, perquè encara després de 15 anys és portar la roba a Càritas, doncs no, tothom pot anar a buscar a Càritas, inclús podem comprar un vestit de núvia i pot ser una persona de color, però també puc ser jo, com pot ser una persona amb una discapacitat. Llavors, de tant en tant, quan ens sembla, cada 2-3 anys organitzem una desfilada juntament amb un centre educatiu que també han creat una altra iniciativa i doncs ja podeu veure, està molt ple de gent, val? És un acte anual. Què més fem? Doncs per arribar al que dèiem a tota la ciutadania es fan tallers, val? Es fan tallers de, doncs, de boc en rols a les escoles, perquè tu porta't un tros de roba, et fem el boc en rol i a més no generem residus a l'escola. O el dia de la setmana de Medi Ambient, doncs tu et portaves una samarreta que no utilitzaves i et feies una tote bag. Són iniciatives petites, però que totes fan el seu granet i arriben a tot, cada una d'elles a un col·lectiu de gent diferent. L'Alba, que és la gerent i l'artífex de que jo sigui aquí avui, diu, recuperem matèria primera, mentrestant recuperem persones. Perquè, de fet, és veritat que en les entitats socials no es diu, però recuperen matèries, però també recuperen persones, perquè al final hi treballen persones que segurament es quedarien fora de la societat i recuperen un material que nosaltres llançaríem, però a més el recuperem amb ells. I aquí està una imatge dels Sitcools abans de... Moltes gràcies. Moltes gràcies, Anna.
i finalment l'anar dins de la visió des del món del gestor de residus, que és al final el que fa, bueno, com aquí l'Alba amb Cartaes. Continuïtat. Gràcies per convidar-nos i els que encara estigueu escoltant algun lloc. Soc la última, intentaré no fer molt de mal, vale? A veure com va això cap aquí. Ah, val. Bueno, molt ràpid. Solidança som una empresa gestora, som empresa d'inserció. Per tant, accedim a la reserva de mercat perquè complim amb les condicions, perquè el que fem és crear oportunitats laborals per persones en risc d'exclusió i sempre ho fem amb activitats que tenen molt a veure amb la gestió de residus i amb les fraccions que generen més reutilització. I en el tèxtil doncs, portem molts anys treballant. I som membre soci de la cooperativa Roba Amiga, que és amb la que nosaltres fem la gestió del tèxtil i ens coneixeu. Això superràpid. I hi ha dades a destacar que no només som Solidança, sinó que també som Solidança de l'Encant a tota l'àrea de Girona i Reco Madrid ara també està incorporada a la Fundació Solidança. Per tant, estem començant a tenir una dimensió així nacional, estatal, espanyola. I al final, sempre amb el projecte de donar el millor servei possible, ja incorporant també sensors volumètrics ja per garantir un millor seguiment del contingut de roba en els contenidors, millorar les rutes i col·laborem amb molts municipis. I una mica, doncs, així també molt ràpid, doncs, què fem amb el text? I nosaltres, la jornada ha sigut com molt tècnica a nivell de com estructurar una licitació, però què passa i l'aterrar-ho i quan hem de fer tota la feina, com ho podem fer, què podem fer i què no podem fer, que aquí és una mica el quid de la qüestió, no? Tradicionalment, el tèxtil, per l'opció que té de reutilització, ha generat uns ingressos, la part reutilitzable és la que genera més ingressos, que fa possible que el servei es pugui fer directament amb la contraprestació del poder recollir el residu i nosaltres treballar, no, a nivell molt actiu a l'hora de obrir botigues, generar aquests llocs de treball, d'inserció i fer tota aquesta recirculació del tèxtil. Però què passa? Que no tot el tèxtil es pot reutilitzar. Hi ha una part que va a reciclatge, que té un valor molt, molt baix, que de moment, en el balanç econòmic una cosa compensa l'altra, però que a més tampoc és que estigui totes les possibilitats de reciclatge resoltes, no? Nosaltres el reciclatge que fem és també a través d'exportació i tampoc tenim el retorn de què passa, no? Un cop nosaltres enviem aquell residu i com es recicla, si és circular, si no és circular, si es torna a teixir. El problema que... Perdoneu, que m'he enrotllat ja per anar una mica al gra. I el problema que tenim a l'hora de saber, amb el cas del tèxtil que nosaltres treballem, és que és tèxtil postconsum i que la indústria de reciclatge no està gaire desenvolupada i, a més, els costos d'elaborar material reciclat són molt més elevats que continuar important roba nova. Això, doncs, dificulta molt què passarà quan comencem a incrementar molt la recollida. De moment, nosaltres estem treballant en el que sabem i en el que podem, que és obrir més botigues de segona mà, millorar la qualitat dels espais de venda, fomentar també la venda online, o sigui, obrir moltes opcions de reutilització i fer projectes d'innovació, fent proves, pilots, amb les subvencions de l'Agència de Residus, col·laborant amb especialistes de la indústria i amb centres d'investigació com Eurecat, en trobar alternatives per al reciclatge, que aquest reciclatge sigui realment molt més circular, no? Doncs, vam idear amb Eurecat un contenidor amb la part que va a tractament finalista del tèxtil que nosaltres separem i hem pogut fer aquests contenidors que diem Circutex, que també van rebre una menció del Premi d'Ecodisseny d'aquest any,
I bueno, amb aquests contenidors, la idea és recollir espais interiors i donar, fer el retorn a la persona que està entregant-te la roba del que es pot arribar a fer amb la roba recollida. Vull dir que és, té com una doble funció. És un contenidor circular de tèxtil que el fabrica el propi, la pròpia empresa gestora, però a més té un missatge de circularitat cap a la ciutadania que li dona també aquest guinyo, no? Com per fer més per conscienciar molt més a la ciutadania. També estem amb línies de confecció també amb la llana que nosaltres triem, que tampoc és la que la indústria és la ideal per treballar, però aquí també estem aconseguint fer una carta amb filatures Arnau i el suport de moda, una carta de fils amb les que volem continuar experimentant i fer noves línies de confecció amb aquesta roba. Llavors, són propostes que són alternatives reals impulsades directament per la nostra pròpia empresa com a gestora, però que també volen inspirar a la indústria i al sector perquè es materialitzin realment uns fluxos de circularitat en el reciclatge del tèxtil. Participem, fem moltes campanyes de difusió, participem en moltes jornades, fem desfilades algunes organitzades per nosaltres, altres col·laboracions amb propostes que s'han llançat des de l'agència o que ens han fet, i fins i tot la Míriam Pons ens va demanar fer una desfilada a la nostra instal·lació per donar visibilitat al relat de on es genera el residu, nosaltres podem transformar-ho en moda sostenible. No? I tot això doncs, fa possible que puguis canviar la mirada que hi havia actual, bueno, que hi ha hagut durant molt de temps cap al reciclatge del tèxtil com una cosa doncs, de poc valor. No? I resulta que és de totes les fraccions de residus la que més valor té a nivell econòmic, a nivell de possibilitats de reutilització i ara també a nivell de possibles materials, no?, que s'estan malbaratant i s'estan portant a la incineradora. També fem moltes campanyes d'educació ambiental des de sempre i com per destacar-vos doncs el tema que vam posar en marxa és les furgonetes amb talleristes per fer una proposta itinerant en els municipis per ensenyar a allargar la vida útil de la roba o, en el cas de reparatec, dels aparells elèctrics. I bueno, igualment doncs, som molt actives amb tot el tema de totes les xarxes que han sortit avui aquí, el Pacte per la Moda Circular, estem a Areca, som de Roba Amiga de tota la vida, estem a Eres, que és la xarxa estatal d'empreses de l'economia social, i a través d'Aeres també estem a Reius a nivell europeu, també doncs, intentant sempre doncs, trobar i aprendre noves propostes per millorar tot el que fem a nivell de reutilització i reparació i transformació una mica d'una gestió més sostenible. Això m'ho salto. Bueno, aquesta potser no me la salto tant, perquè aquesta és la que més m'interessa a mi i ens aplica més. I, bueno, potser repeteixo, molt agraïda la presentació de la Nora, perquè ha sigut, o sigui, la guia aquesta ens afavoreix molt, ens pot ajudar molt i ens reforça molt i posa molt en valor i sobre la taula aquests reptes que tenim, no?, de que el paper tot ho aguanta, arribem a un 5% de recollida selectiva del tèxtil en un any, però què ens passa als gestors? Que incrementem, doblem la nostra capacitat de recollida amb els recursos, no?, els costos i els recursos que significa fer aquesta adaptació tan ràpida i quan estem sostenint la gestió del residu tèxtil en la lògica del mercat, bàsicament, no? Per tant, a mi em sembla molt valor aquesta guia i el que sí que nosaltres fem èmfasi amb la clàusula que tenim les empreses d'inserció que ens recolza per seguir generant
acció social, amb, com s'ha fet tradicionalment, amb la gestió del tèxtil, també amb la dels voluminosos, però en aquesta jornada doncs, parlem de tèxtil. Ni que sigui un 50%, doncs aquest 50% nosaltres el reivindiquem que es materialitzi i realment que surtin lots reservats, que surtin licitacions reservades, perquè la reserva de mercat s'està adaptant i interpretant com a subcontractació, que nosaltres si és una subcontractació i ens, doncs la podem acceptar, però no és el compliment de la clàusula de reserva de mercat. I això sí que m'ho salto jo del tot, perquè això ja ho ha explicat la Mireia, ho ha explicat una mica pues, tot el que ja hem estat parlant tot el matí. Llavors, tenia un, com una xuleta així de, si us plau, què podeu fer els, aquí, en aquest àmbit, els ajuntaments, els municipals, consorcis, consells comarcals, per ajudar-nos als gestors. Doncs el tema de les empreses d'inserció, procurar l'aplicació de les clàusules socials, no?, de la reserva de mercat, garantir l'eficiència de la que s'ha parlat i una recollida de qualitat, si la recollida ha de ser manual, la recollida del tèxtil, si volem procurar que es mantingui les opcions de reutilització. Perquè si fem recollides de buidatge amb un camió gran, això no funcionarà, perquè es perd molt valor econòmic i social en aquest sistema de recollida. És un residu que té un tractament diferent a una orgànica, uns envasos i un cartró, vull dir. Per tant, s'ha de mantenir aquest valor de reutilització i s'ha de fer de manera molt més manual. Amb el tema dels scraps, pues, el que ens preocupa és, primer, que, pues, com seran, no? Com s'estructuraran aquests scraps, com acabaran repercutint econòmicament com a incentiu en l'activitat que nosaltres fem i si realment es perseguiran objectius i es posaran els recursos per fer-ho i com es controlarà doncs, una mica tot això. No? Bueno, el tema de la compra pública, la Núria ja ho ha defensat molt bé i les campanyes pues, també estan molt ben explicades avui, que hi ha molts diners ja aquí sobre la taula, que ho acabeu de dir, no? I bueno, doncs crec que són una mica la carta als Reis, però que més o menys ha anat sortint. Vale, doncs moltes gràcies i bueno, aquí seguim i a veure si ho tirem endavant. Moltes gràcies, Nati. Si em permeteu, en un minut, ja sé que anem fora de temps, un minut d'intentar fer una mica de resum de les aportacions. Estic content que bàsicament la guia recull bastant àmpliament tot el que s'ha anat dient i altra vegada, per 25a vegada, convidar-vos a llegir-la i aplicar-la. Voldria escalar el que ha dit la Nati, ella ho ha dit, però m'agradaria explicitar-ho. Si estem en un paradigma del 10%, bàsicament estem recollint la roba més bona. Si hem d'arribar a un 40, vol dir que una part significativa del que ampliarem és roba no tan bona. La roba no tan bona vol dir que té menys reutilització i més reciclatge i, per tant, el paradigma de que jo t'ho puc fer a cost zero deixa de funcionar. Per tant, el pagar no és només per fer coses noves, sinó que el fer coses noves induirà a un model econòmic que no serà sostenible per les empreses de serveis i, per tant, no funcionarà. Per tant, bueno, i de fet això Manlleu ja s'ha vist, estem molt contents d'haver duplicat, però l'empresa que ho està fent diu, bueno, sí, jo també estic, m'agrada que estigueu molt contents, però resulta que ara hi perdo calés i abans no hi perdia calés. Per tant, alguna solució hem de buscar. Per tant, els casos d'èxit, que són d'èxit, però estem veient que ja indueixen aquest trencament del sistema que teníem fins ara i que, per tant, és necessari injectar diners, no només per fer coses noves, sinó perquè al fer coses noves s'empitjora el resultat de les empreses de serveis que deixaran de poder prestar serveis a cost zero. De l'experiència de Tàrrega, ja ho hem vist també en altres casos, però ells jo crec que ho expressen amb una contundència i una realitat admirable. La col·laboració amb les empreses locals és molt important i té molt valor i permeten fer altres coses que el lliure mercat no seria. Per tant, recomanar-vos dins del que sigui possible i en aquells casos que ho tingueu i que existeixi,
doncs aquesta col·laboració, la pròpia guia, una altra de les coses que jo crec que fa molt bé és que potencia molt i proposa adjudicar bàsicament per un projecte tècnic i, per tant, aquesta col·laboració entre les empreses que estan prestant els serveis o que poden prestar en un futur però que normalment són d'àmbit bastant local, aquesta col·laboració público-privada és fonamental en aquesta fracció i difícilment s'assolirien resultats com els de Tàrrega, que hem vist que, de fet, contravé bastantes de les coses que diem a la guia perquè té una contenerització molt dolenta i moltes de les coses que diem que haurien de ser no són i, en canvi, el resultat és bo i és fonamentalment per aquesta col·laboració que, en aquest cas, felicitar-los, arribar a aquest nivell de virtuosisme no és fàcil, però sí que és evident que és un dels valors que es poden donar. En el cas de Manlleu, si em permeteu extrapolar-ho, veiem com han duplicat els contenedors alhora que han implantat un sistema de porta a porta. Això és una cosa que ja també hem observat en altres casos i que m'atreveixo a dir que és bastant universal. És a dir, la individualització de la recollida, sigui via porta a porta o sigui via tancament de contenedors, produeix un efecte de pressió sobre la ciutadania de què fem el meu residu i, per tant, aquest residu surt del contenedor gris i va al de tèxtil i, per tant, la individualització té com a efecte col·lateral, sobretot si després es potencia amb una campanya integrant-ho, que això és un altre dels efectes dels casos que jo crec que s'ha de dir, integrar el residu tèxtil com una fracció més. Estem gairebé el 5% de generació de residus és tèxtil, per tant estem a prop d'altres fraccions que tots tenim molt clar com envasos, estem en ordres de magnitud que no són els mateixos però que sí comencen a costar i per tant en pes és molt important, integrar-ho dins de la campanya general, doncs en aquest cas sembla que ha tingut èxit, creiem que és una de les estratègies i insisteixo que la individualització, que com han explicat les companyes d'abans de l'agència, és una necessitat, o sigui, anem cap aquí sí o sí, s'ha d'aprofitar perquè en aquest moment d'individualització és quan es genera aquesta oportunitat de que altres fluxes que no s'estaven recollint els puguem recollir. Per tant, hauríem de complementar aquesta individualització a millorar els sistemes de recollida i de campanya per tal que tot junt faci aquest projecte. I en el cas de Sant Cugat és el més paradigmàtic, un dels principis més fonamentals que diu la guia, no suficient, com la pròpia Marisa també ha expressat, però sí que té el primer efecte i el de més curt termini és millorar la contenerització, té uns efectes que es poden veure matemàticament com anem augmentant contenedors i es va augmentant la recollida. Per tant, una bona contenerització és l'ABC de la recollida selectiva, en si mateixa no és suficient i hem vist que ja s'ha de complementar amb altres aspectes, però ja té un efecte clarament palpable a curt termini. I ja no em vull estendre més, que anem tots tard i tenim gana. Li cedeixo la paraula a la senyora presidenta. Molt bon dia a totes i a tots. Bé, jo només per acabar, primer de tot el que voldria és agrair a l'Agència de Residus de Catalunya, a l'ACM i a totes les persones que heu intervingut en aquesta jornada al llarg del dia d'avui l'organització de... precisament d'aquesta jornada, no? D'aquesta, de la nova gestió de residus i del pacte per la moda circular. Certament estem en un moment, no? En una cruïlla del camí que sí o sí hem de decidir doncs, emprendre el camí correcte, perquè podem anar pel pedregar o ens en podem anar pel camí correcte i aquest és un tema que preocupa tots els ens locals. Per això nosaltres hem volgut, a través d'aquesta jornada, començar a posar a la llum aquest tema, començar a mobilitzar els ajuntaments, que tothom s'ha de despertar i, no? I ens hem de posar les piles amb tota la nova gestió de la recollida de residus. És un tema cabdal i és important i estem, com deia ara, en el creuament del camí. Nosaltres des de l'ACM volem fer aquesta formació, volem fer aquest acompanyament i a més és un dels quatre eixos que tenim en el mandat de la nostra entitat, en el nostre pla de mandat, que s'ha fet a més de manera participada, on hi han participat electes, on hi han participat tècnics, hi ha una part molt important, un eix, que és tota la transició ecològica que ha de dur a terme el nostre país. I dins d'aquesta transició ecològica hi tenim tot el que és la gestió dels residus. No? I la gestió dels residus l'hem d'abordar i hem de ser capaços, a més, de fer una cosa que sigui simètrica arreu del país, és a dir, que tothom col·labori en funció de tot allò que genera. I totes les ciutats, i tots els municipis, i tota la ciutadania ha de ser corresponsable amb la gestió dels residus i els ajuntaments també. Per això aquest debat és molt important. Crec que per això la jornada d'avui doncs, ha plegat, em comentava en Lluís Coromines, unes 200 persones. Això vol dir que aquest tema és un tema que tenim tots sobre la taula, que és un tema que ens preocupa i que necessitem
fer un pacte de país també a nivell local de com abordar tot el que és la recollida dels residus i per això el compromís de l'ACM en treballar tots aquests temes. Avui hem començat amb aquesta jornada. Estem planificant una jornada allò ja més exhaustiva de com abordar la taxa que haurem d'aprovar a molt tardar el mes d'octubre en els nostres ajuntaments. I hem de veure que tothom afronti la realitat que ha d'aplicar el 2025. I que ho fem, diguem, com us deia, no? entre les entitats municipalistes, amb un pacte de país, no? I amb un compromís ferm de tots els ajuntaments de fer allò que toca fer. I per tant, tots sabem que el 2025 ens canvia completament l'escenari, no cal que hi entrem perquè n'heu estat parlant i en parlarem quan abordem aquesta jornada doncs, de la taxa més concreta de com aplicar aquesta taxa, com explicar aquesta taxa, com corresponsabilitzar-ne la ciutadania, com fer aquesta conscienciació perquè no ens vinguin no, tothom allà, doncs, bueno, ja ho sabem, no? Que tinguem una revolta perquè hi ha un increment significatiu del cost de la prestació del servei que s'haurà d'aplicar directament a la taxa que haurà de cobrir tot el cost del servei. Per tant, doncs, creiem que és un tema important, creiem que és un tema en el que hem d'anar tots junts perquè si no serà difícil de que es pugui aplicar. Que hi ha d'haver aquest compromís i aquesta corresponsabilitat. Nosaltres ho estem treballant també amb altres entitats municipalistes, com la Federació de Municipis de Catalunya, també amb les diputacions. És un tema que hem d'anar de la mà de les quatre diputacions perquè realment aquest compromís acabi sent ferm i tothom doncs, fem els deures i anem, com us deia, agafant, no? Triant el camí bo en aquesta cruïlla que ens trobem en aquest moment. Per tant, escolteu, moltíssimes gràcies a totes i a tots per haver participat d'aquesta jornada. Gràcies per l'interès, gràcies per explicar les diferents experiències que també poden acompanyar a molts municipis a l'hora de prendre la decisió de com gestionar els residus, de quin model és el que hem de triar, què és allò que serà més efectiu segons la tipologia de municipi, no? I per tant, doncs, que totes aquestes experiències que avui hem començat a poder conèixer a través d'aquesta jornada doncs, ens ajudin a tots a, bueno, doncs a millorar aquesta transició ecològica que ens toca fer, aquesta corresponsabilitat amb els residus que nosaltres mateixos generem i entendre que cada vegada més serà un cost la reducció o la recollida i tot el tractament dels residus i per tant hem de començar a entendre que menys residus, menys cost i que per tant potser també ens ajudarà a generar una societat, no?, amb un model on abans de fer certes despeses, no? També ens ho pensarem dues vegades doncs, a l'hora d'entendre quins materials hem de consumir, de quina manera ho hem de consumir per minimitzar aquest impacte de la generació dels residus. Per tant, gràcies a tots i ens seguim veient, espero ben aviat, en aquesta següent jornada que també estem acabant d'organitzar. Merci.